Hola, bona tarda. Perdoneu, excuseu els problemes tècnics. Comencem aquesta nova sessió del Consell de Barri de Galbany. Deixaríem 5 minuts més, si voleu, per rebre més fulls d'intervenció al final de, com a últim punt de l'ordre del dia. Comencem presentant-nos. A la meva esquerra m'acompanya la Inés Garriga, adjunta al regidor, a la meva dreta la Paula Kufer, la nova consellera, que bé, a partir d'ara s'ocuparà els temes de Galbany i bé, jo com a responsable que he portat les qüestions d'aquest barri fins ara, doncs li deixo pas. En tot cas, s'acaba d'incorporar, està posant-se al dia ràpidament. I en qualsevol cas, avui faig jo el seu paper, però en el proper ja serà ella i llavors esperem ja amb una dinàmica més normalitzada. Això és el resultat d'un canvi que hi ha hagut. Hi havia una antiga consellera, la Raquel Prado, que ha deixat doncs, les feines que desenvolupava en altres barris. Ens hem hagut de reestructurar. Però bueno, des d'aquí també volem agrair la feina de la Raquel Prado per les hores que ha dedicat en fer avançar de la millor manera el barri i el districte. Bé, dit això, tenim aquí uns punts de l'ordre del dia del Consell de Barri, que en primer lloc hi havia el pla de mobilitat, una informació sobre una instal·lació d'un punt verd que està prevista per principis de l'any vinent. També hi havia informació sobre el casal de Sant Ildefons i sobre Can Ferrer. Ens han demanat per disponibilitat de temps de si es pot fer un canvi en l'ordre dels punts de l'ordre del dia. Si no hi teniu inconvenient, començaríem pel punt verd que ens el presentaria el Robert Chico. És un servei que ja hi ha, que està a una banda del barri des de la plaça de la Placídia dona un servei, però també s'ha vist necessari doncs, augmentar la infraestructura en aquest sentit perquè bueno, hi ha tota una sèrie d'avantatges i necessitats que cal cobrir en aquest sentit i bé, no m'allargo més perquè el Robert us ho explicarà millor. Hola, bona tarda. Soc el Robert Chico. Estic en el Departament de Gestió de Residus i soc tècnic i us vaig explicar doncs, que tenim previst construir un nou punt verd de barri en els jardins de les Tres Torres aquí en el districte de Sarrià-Sant Gervasi. El nou punt verd de barri està previst construir-lo en la confluència dels carrers Ganduixer amb Vilarrufat, en els jardins de les Tres Torres. Us explicaré una mica què és un punt verd de barri, per a aquells que no es coneixeu. Un punt verd de barri és un centre de recepció i classificació de residus particulars, domèstics que tenim a casa, que per la seva naturalesa no poden anar en els contenidors que tenim al carrer, el de paper, vidre, envasos, orgànica o rebuig. Són instal·lacions fixes amb personal d'atenció al públic i que estan ubicats dins de la trama urbana, són de proximitat. I estan repartits en diferents barris de la ciutat per facilitar l'accés dels veïns. El servei és totalment gratuït i d'ús exclusiu pels veïns. L'horari és de matí i tarda, de dilluns a dissabte, de 8:30 a 2 i de 4 a 19:30. Els diumenges i festius no presta servei. L'ús dels punts verds permet millorar el procés de reciclatge i ajuda a preservar el medi ambient. Què s'hi pot portar en un punt verd? Doncs bé, en un punt verd es pot portar els residus que siguin reciclables, com poden ser cartutxos de tinta i tòner que podem tenir per casa, roba, calçat, tots aquells aparells elèctrics i electrònics que se'ns han fet malbé o que ja no fem servir, com televisors, cables, CDs i DVDs, i també tots aquells residus especials que podem tenir a casa, com poden ser piles, bateries, oli de cuina, aerosols, àcids, bases, detergents que puguem tenir. Residus que no són admissibles, que no s'admeten en un punt verd de barri. Residus voluminosos i electrodomèstics grans, no s'accepten neveres, ni rentadores, ni mobles,
No s'accepten residus d'orgànica, és a dir, restes de menjar no s'accepten, per això ja tenim els contenidors d'orgànica. No s'accepten residus sanitaris, tampoc s'accepten residus de la construcció, no s'accepten restes de poda i jardineria, no s'accepten residus industrials i perillosos, no s'accepten residus comercials tampoc i tampoc s'accepten residus tòxics. La xarxa de punts verds de barri. La xarxa actualment a Barcelona tenim 23 punts verds de barri en funcionament. N'hi ha previst construir-ne 5 punts verds nous. La previsió és un punt verd de barri en el districte de Sants Montjuïc, un altre punt verd de barri que s'ha inaugurat fa molt poquet al mercat del mercat de Sant Antoni, un altre punt verd del districte de Gràcia, un altre punt verd que estaria aquí a Sarrià-Sant Gervasi i un altre punt verd del districte d'Horta-Guinardó. Actualment, aquí en el districte de Sant Gervasi, tenim 8 punts verds mòbils i un punt verd de barri. Aquests seguiran funcionant igualment com han estat fent fins ara. Aquí hi ha un petit mapa o com estan distribuïts els punts verds de barri que estan en funcionament en l'actualitat. Aquí hi ha diferents tipus de punts verds de barris que tenim a la ciutat. Aquest és el de les Corts, el carrer Sant Benet. Aquest és el punt verd de Nova Esquerra de l'Eixample, que està situat en els jardins de Montserrat. Aquest seria el punt verd de barri d'Horta Carmel, que està al carrer Dante Alighieri, a sobre de la Llosa. Sistemes de transport i recollides de residus. Els residus es classifiquen per diferents tipologies, llavors tenen un contenidor específic per guardar les diferents tipus de fraccions. El transport d'aquests residus es fa en camions que són de petites dimensions. L'horari sempre es realitza durant l'horari d'obertura dels punts verds per evitar molestes als veïns i la freqüència de recollida dels residus depèn de la capacitat d'emmagatzematge del punt verd. Característiques del punt verd de barri. Doncs són instal·lacions netes, els residus es dipositen en contenidors segons tipus de residu i la freqüència de recollida és molt elevada. Són segures, els residus són de procedència domèstica i s'emmagatzemen en petites quantitats i no produeixen olors. En aquests centres no s'admeten residus orgànics. No produeixen sorolls molestos, les instal·lacions no disposen de maquinària sorollosa, els contenidors plens es canvien per altres de buits, els camions tenen plataformes que són elèctriques, per tant evitem soroll, i sempre es fa en horari diurn del punt verd. Són centres d'informació ambiental per resoldre dubtes que puguin tenir els veïns en temes de com gestionar residus. Beneficis de la utilització dels punts verds de barri. Els beneficis per als ciutadans, doncs, contribueix a mantenir el barri net, facilita als veïns i a les veïnes un lloc proper on dipositar la majoria dels residus que s'hi generen a les llars i que no poden dipositar-se en els contenidors. És un punt de trobada per fomentar la lectura i la reducció de residus mitjançant l'intercanvi i reutilització de llibres en l'espai anomenat racó del llibre, que és aquest carrito. És el referent ciutadà en temes de prevenció de residus, reciclatge i reutilització. És un servei gratuït i d'ús exclusiu dels particulars i això també és un altre avantatge que permet obtenir una bonificació en la taxa metropolitana de tractament de residus que es paga amb la factura de l'aigua. El descompte està en funció del nombre de vegades que s'utilitzen els punts verds mitjançant la prestació de la presentació de targeta d'usuari de les deixalleries. Depèn de les vegades que s'hi vagin al punt verd, es pot assolir fins a un 14% de descompte a la taxa metropolitana de tractament de residus. També és molt important el benefici dels ciutadans, és en les activitats pedagògiques, educatives i conscienció ambiental. Per tenir una idea, en el 2017 es van fer 17 activitats amb escoles en els punts verds de barri, en la qual van participar 279 persones. Beneficis pel medi ambient doncs són molts. Contribueixen a la millora del procés de reciclatge, permet disminuir la quantitat de residus que es destina a l'abocador,
permet reduir la contaminació ambiental, facilita l'estalvi de recursos naturals, energia i aigua i matèries primeres necessàries per a la fabricació de nous productes i ajuda a preservar el medi ambient. I en principi això seria el que us vinc a explicar dels punts verds. Si algú té alguna pregunta o alguna cosa, doncs molt agraït, intentaré contestar el millor que sàpiga. No, perdón, no. Se habla de todo esto, pero de donde yo vivo, de Tarreca número 9, tercero, primera, la vaca Adriano, que es veterinaria, si levantase la cabeza con Manuel, el dado que hay puesto, o la no se sale el bicho, los bancos, cuando estaba el otro gobierno español, junto a él, perdoni, perdoni, és si hi ha preguntes en relació al punt verd. No, precisament, ja ho sé, ja ho sabem. Tercero, primera, entre Segovina i Mandri. Las aceras, cuando se pasa dos personas, hay que echarse una tierra. Salen bichos por la noche. Ha habido varios accidentes, entre ellos mi mujer. Todo roto, la placa Adriano, que es preciosa y pelinaria. Hay una estatua que en la fuente se está ya cortada, que cualquier día cae. Debido a esa fuente venía el agua del Puché y del Guinardó, que en el año, no sé, una familia en el 1800 y pico le vendió al ayuntamiento por 1700 pesetas a una agua, perdón, deliciosa. Ahora no se puede porque yo he tenido varias reuniones, yo sé de lo que va, en Castellón, en la pizarra, y entonces no se usaba el cemento, sino los adobes de tierra y cayeron. Perdoni, perdoni, son preguntas sobre aquest sí, punt concret del punt verd. Es que veo que se llama, o sea, se habla de todo menos el barrio aquí donde yo vivo, que creo que soy solo. Que te... Val. Si té una pregunta sobre bueno, qualsevol bueno. Cosa, després al final, però per endreçar una mica el debat... No, perdóneme. Pero es que, claro, perdóneme que hable así, pero claro, yo estoy con los implantes, para lo que hace malamente, pero entiendo todo, mi mujer. Y nada más que se habla se nos pasamos a otro sitio, pero eso está abandonado completamente. Molt bé. Los bancos, sí. Ahí no se puede... Ja hi ha una pregunta sobre la plaça Adrià després. Vostè ha escrit, sí, vostè ha escrit un paper? No, ara lo rellenaré. Lo rellenaré. De la mano y no puedo. Molt bé, doncs bueno. Després, en tot cas... No, perdóneme, pero claro, estoy viendo toda... Que lo veo maravilloso y tenemos que colaborar a todo el mundo. Però on vivo, això està molt bé. Val, doncs perdóneme, no passa res. Després ja continuaré. Molt bé. Perdóneme. Si hi ha alguna pregunta relacionada sobre dubtes sobre el punt verd, com funciona, si el tema de la targeta, com funciona, el fet és que de punts verds, bueno, tots tenim residus que a vegades no sabem on deixar anar i sempre se'ns diu el punt verd. Doncs el punt verd sovint ens queda massa lluny i en aquest cas doncs el que s'intenta amb aquestes mesures doncs d'anar apropant aquests punts de gestió. Sí. Això ho pots aclarir, Robert? La targeta aquesta? Vale, és molt fàcil. Vostè va amb el rebut de l'aigua en el punt verd i allà mateix li faran el... Qui vulgui tenir la targeta no fa falta esperar aquest punt verd, si pot ser qualsevol punt verd de la ciutat de Barcelona. Vostè va amb la targeta va amb el rebut de l'aigua i li faran la targeta en el moment. En els punts verds mòbils és possible que a mi no li puguin fer al moment, sinó que la setmana següent li portin ja la targeta feta. Val. Llavors, aquest punt verd s'ubica al jardí de les Tres Torres, que es diu de les Tres Torres, però l'àmbit està dins dels límits administratius del barri de Galbany. És un punt verd que dona servei tant a la zona més com ho diria, oriental, bueno, no sé. Dona barri a tres barris perquè la Bona Nova, Tres Torres i Galbany.
Llavors era presentar-vos-ho, si teníeu dubtes o alguna qüestió a considerar per tenir-ho present de cara a la propera construcció. No hi ha cap cosa a dir? Molt bé, doncs passaríem al següent punt de l'ordre del dia, el pla de mobilitat que el presentaria el David Bravo. Com? Perdó? Ah, Soler, perdó. David Soler. El pla de mobilitat és un projecte, una iniciativa estratègica per nosaltres com a equip de govern i també d'aquest mandat, perquè quan ara fa 3 anys vam entrar al govern, doncs, perdó, teníem clar que la mobilitat aquí al districte presentava una sèrie de reptes i problemes també que calia afrontar i mirar de donar-hi solució, potser no de manera immediata, però sí com a mínim dibuixar les línies per aconseguir una mobilitat doncs, més sostenible, més accessible i més, en definitiva, més humana, no? També, perquè segurament heu sentit en totes les notícies que han anat apareixent que la ciutat de Barcelona, perdoneu, que genera un soroll de fons i és complicat sentir les converses. Com deia, les notícies que han anat apareixent ens parlen de que tenim una ciutat amb uns índexs de contaminació molt elevats, això afecta el desenvolupament cognitiu dels joves, del jovent, també afecta especialment a les persones grans. Tenim també un context de vigilància des d'Europa pel que fa a sancions, no? Que de moment ens estem salvant perquè veuen que d'alguna manera s'està treballant en aquest sentit, però que en qualsevol cas tot això ens interpel·la a cadascú de nosaltres per mirar de moure'ns dins de la ciutat de manera més sostenible. Per això creiem que elaborar, treballar per fer un pla de mobilitat de districte doncs era una cosa més que necessària per avançar en aquesta línia. Però un pla de mobilitat de districte, intentaré fer una introducció més breu per deixar la paraula al David, un pla de mobilitat de districte té una sèrie de reptes també. Partim d'un pla de mobilitat de ciutat que dibuixa unes grans línies que, com segurament heu sentit també a les notícies, ens parlen de l'extensió de carrils bici, de la nova xarxa bus, de les superilles, de la distribució de mercaderies, etc. Això són grans línies que s'intenten anar desenvolupant de mica en mica arreu de la ciutat. Però també un pla de mobilitat de districte veu de les demandes i aportacions puntuals del veïnat, no? Llavors aquí tenim dues línies d'actuació, una de molt genèrica que ens la dibuixa un pla de mobilitat de ciutat i una altra de molt més concreta que són les vostres aportacions. Això, amb aquestes aportacions veïnals, que són el grafí d'alguna manera, les hem anat recollint en els diferents consells de barri, audiències públiques, en les sessions que hem fet expressament per parlar de la mobilitat aquí al districte. També els tècnics, l'equip tècnic del districte, amb el seu dia a dia rep moltes peticions que també s'han tingut en compte i, com deia, aquestes peticions tan micro, no? I aquestes línies tan macro de la que ens dibuixa el pla de mobilitat de ciutat, doncs ens generen el repte de conjugar-ho i de confluir-ho en un pla de mobilitat de districte. Un pla de mobilitat de districte que ens ha de servir per també tenir unes línies de treball àmplies que ens guiïn, però també per intentar donar solució a mitjà termini a aquelles qüestions que ens heu anat plantejant. Això ha suposat un repte, com deia, perquè som el primer districte que desenvolupa un pla de mobilitat de districte. Això ha fet que els altres districtes, que també l'estan, els altres, dos o tres, que em sembla que són Nou Barris i Ciutat Vella, doncs també estan aprenent del que hem fet nosaltres i, com deia, ha suposat un repte perquè intentar dibuixar un marc coherent amb un planejament de ciutat i unes demandes tan micro, no? Com deia, fruit de les vostres aportacions, doncs això d'alguna manera no s'havia fet mai i ha suposat un esforç important de síntesi, de compilació i d'ordenació, no? I en aquest sentit
El pla de mobilitat, el que us presentem en els fulls que us hem repartit, és d'alguna manera un resum que intenta explicar de la millor manera el que està previst en els propers mesos per intentar solucionar, com deia, moltes de les peticions que ens heu anat indicant, però alhora intenta explicar les línies que creiem que s'han de desenvolupar des d'ara fins en el futur, no? Perquè pensem també que aquest pla de mobilitat de districte el que ha de servir és com una eina útil, no només pel mandat actual, sinó també pels altres equips de govern que puguin venir. Llavors, no m'allargo més, el David us farà la presentació una mica més en detall, farà un context de districte i després baixarà a nivell de barri, és encarregat dins de l'empresa que ha estat al darrere de la redacció d'aquest pla de mobilitat i per tant ell sap amb molt de detall i molt de rigor el que s'ha estat treballant. Bona tarda a tots, benvinguts. En consonància amb el que deia el Joan Manel, volia explicar-vos com el pla de mobilitat de la ciutat ha aterrat al districte i com del districte ha aterrat al vostre barri. Vale? Això és una feina complicada, com hem dit, perquè es van recollir el procés de participació anterior, es van recollir moltes propostes, i aquestes propostes s'han intentat empaquetar perquè siguin viables. Vale? I perquè siguin viables perquè es puguin treballar i perquè realment es puguin desenvolupar. D'acord? Com veieu aquí, les principals línies d'actuació del Pla de Mobilitat de Barcelona ens indicaven que una de les línies prioritàries de cara als vianants era organitzar la trama urbana de la ciutat en superilles. D'acord? Clar, directament al nostre districte no ho podem fer. El nostre districte no és una superilla directament. Es poden fer coses que s'assemblen o que poden tenir semejances, però no és exactament una superilla. Però bueno, tampoc implantar la nova xarxa ortogonal, doncs sí, el nostre districte volem que s'implanti la xarxa ortogonal, però potser també volem arribar al cap amb el bus de barri, també volem que hi hagi una connectivitat i que els barris de muntanya puguin arribar d'una forma amb el bus de la demanda o d'alguna altra manera. Per tant, nosaltres volem anar una mica més enllà, hem d'aterrar una mica més al pla. També ens diu que hem desenvolupat la xarxa de carrils bici. Ja sabeu que s'han fet carrils bici dintre del districte que ens han vingut imposats pel pla de mobilitat i que el que intenten és relligar la xarxa actual i que en principi estan donant uns resultats doncs que a poc estan agafant força. Doncs, però nosaltres no volem només els carrils bici, nosaltres també voldríem doncs, que s'implantin, que es fomenti l'e-bicing, és a dir, que la gent pugui anar amb bicicletes elèctriques, que la gent pugui agafar la bici elèctrica per moure's i que pacificar el trànsit perquè la gent vagi en bicicleta i pugui anar realment còmode i bé. Vale? També es diu el pla de mobilitat que és mantenir els nivells de servei actual. Nosaltres anem una mica més enllà. Un dels problemes més importants del nostre districte és que ens creua més trànsit del que es mou per dintre. És a dir, més del 50% dels vehicles que es generen ens estan creuant. Per Balmes, per Montaner, per Via Augusta, per totes les vies que coneixeu. Vale? Per tant, no és trànsit propi, sinó que és trànsit que ens està passant. També es diu que complís paràmetres normatius ambientals, doncs nosaltres clar, els complirem, però és una política general, no és una política de districte, és una política de ciutat, inclús d'àrea metropolitana. L'àrea metropolitana està desenvolupant les zones de bases d'emissions, vull dir, són coses més metropolitanes. El tema de promoció de vehicles d'alta ocupació també és una mesura, és una política més de ciutat que no pas de districte. Per tant, nosaltres hem intentat aterrar aquestes polítiques al districte. També es diu revisar l'aparcament en calçada i fora de calçada. Nosaltres hem de donar encara una mica més de volta. Nosaltres el nostre principal problema, sobretot al districte, és el tema de motos sobre la vorera. Tenim una quantitat de motos brutal i que és una de les línies d'actuació del pla. I també millorar l'eficiència de la càrrega i descàrrega. I nosaltres el que volem és, ja veureu com ho expliqui, és no només millorar l'eficiència de la càrrega i descàrrega, sinó generar punts de trencament de càrrega, és a dir, punts en els quals les furgonetes no tinguin que anar a casa comerç per comerç a deixar la mercaderia, sinó que la puguin deixar en un centre i d'allà repartir-la doncs, a peu, en bicicleta o en cargobikes, o en, bueno, cargobikes són aquests tricicles que heu vist que porta la mercaderia darrere, les que es poden moure més, intentar minimitzar les emissions i els desplaçaments. En aquest sentit, us volíem explicar que el districte en el que viviu és un districte que és completament diferent a la resta de districtes de Barcelona i té les seves particulars, té el seu propi relat. I el seu propi relat és que és un barri completament diferent, tots els barris són completament diferents. Els barris de muntanya, per exemple, Bona Nova és un barri de serveis hospitalaris, d'educatius, el vostre barri és un barri d'activitat econòmica, és el que té més activitat econòmica de tot el districte i el que té més sector comercial, té més mobilitat en aquest sentit. Vale? I també hi ha barris residencials.
la complexitat també rau és que el propi barri té parts diferents. És a dir, el vostre barri, des de Viagusta en amunt, és d'una manera i des de Viagusta avall és d'una altra. Vale? Vull dir, és aquesta la complexitat que té. I a més, la complexitat que tenen els barris de Sarrià és que els estar creuats per vies tan importants doncs, és que generen unes fronteres físiques entre els barris que a vegades són difícils de permeabilitzar. Si tu has de creuar Viagusta, doncs per depèn de quines persones és una mica complicat. Vale? Més. Una altra de les coses que caracteritza la mobilitat del districte és que la mobilitat amb vehicle privat és 10 punts per sobre de la mitjana de Barcelona. És a dir, la gent del districte es mou 10 vegades 10 punts per sobre més que Barcelona. És a dir, si Barcelona es mou un 26% en vehicle privat, a Sarrià, a Sant Gervasi és un 36. És a dir, estan 10 punts per sobre d'ús de vehicle privat. Això és per molts motius. No només és perquè Sarrià té la renda per càpita més alta no és només perquè la gent es mou molt en cotxe perquè la renda per càpita és alta o perquè hi ha molts vehicles per llarg censats, és a dir, el districte que més té més vehicles censats per llarg, sinó que tampoc tenim metro, tampoc tenim xarxa de metro i tenim el transport públic una mica perimetral a l'alta capacitat. Vale? Ens costa anar fins a la xarxa de ferroviària. Per tant, és un hàndicap tant per una banda com per l'altra. És a dir, ens hem de moure millor, sí, però també necessitem més transport públic. Vale? Són les dues vessants. Aleshores, els fonaments del nostre pla han d'anar encaminats primer en optimitzar la qualitat de vida i posar el vianant en el centre de tots els dimensionaments, és a dir, el vianant és el que ha d'estar en el centre de la nostra mobilitat, és a dir, si hem de donar prioritat a la bicicleta o al vianant, doncs primer és el vianant. Si hem de donar prioritat entre els, ara n'hi ha molts, si sabeu que hi ha molts patinets d'aquests que es corren per tot arreu, doncs això cada vegada és un perill més important, cada vegada es generen més friccions, per tant, això ho hem d'intentar recuperar aquestes friccions. Establir una gestió de mobilitat que respongui al dret social a moure's, és a dir, hem de garantir que tothom es pugui moure a peu, és a dir, accessibilitat, amplades de voreres, és a dir, les voreres han de ser totes accessibles, encara hi ha encara hi ha un percentatge de voreres que no són accessibles dintre del districte, per tant, és un dels focus que veureu de les propostes quan aterren al vostre barri. Vale? Veure que no és fàcil, tampoc, perquè clar, ampliar voreres vol dir treure places d'aparcament, i llavors hem de trobar aquest equilibri entre les voreres, els aparcaments i els carrers bici i tot això. Per tant, és un tema complicat, que és per això que els plans són plans. Són plans perquè són línies estratègiques que es van fent durant el temps. Generar una nova cultura de mobilitat, és a dir, el que us deia, és a dir, hem d'intentar moure's d'una altra manera, hem d'intentar moure's millor, garantir la seguretat de tots els desplaçaments, considerar les activitats principals i centrals de cada barri. Una altra cosa que caracteritza el pla és que hem intentat generar una centralitat urbana a cada barri. És a dir, cada barri, la proposta és generar una àrea en la qual el vianant sigui realment la protagonista. És a dir, no n'hi ha, per exemple, dintre de Sant Gervasi i Galvany no hi ha cap espai en el qual la gent pugui sortir al carrer i tingui prioritat. Per tant, un dels centres més, ja veureu, m'estic avançant molt per anar més ràpid, eh? És a dir, el mercat de Galvany és la centralitat, la zona més central que teniu. Per tant, aquí seria molt interessant generar una àrea en la qual el vianant sigui el protagonista, pugui sortir al carrer i estigui regulada, és a dir, en la qual tu puguis caminar en determinades hores tranquil·lament i unes hores en les quals doncs, es faci la càrrega d'escàrrega, el que us dèiem, que es faci la càrrega del mercat, que es pugui accedir als comerços, etc. però que hi hagi un determinat moment és que s'acabi. Llavors que sigui el vianant el que sigui el protagonista. Considerar reforçar la xarxa de mobilitat sostenible, peu, bici i bus, una xarxa local que filtri senzill de pas, això és superimportant, teniu un districte que està creuat per molt trànsit i a més es generen molt bypassos, és a dir, el carrer Madrazo, per exemple, és un constant bypass entre la xarxa bàsica, per què? Perquè la gent, per estalviar-se semàfors, per estalviar-se, intenta bypassejar per dintre el barri, per tant, això és una altra de les línies estratègiques de solució de la mobilitat. Vale? Què més? Sí, una mica repassar això ràpid, és a dir, a Sarrià i Sant Gervasi presenta densitats demogràfiques i activitats molt desiguals, més altes quan més a prop de la Diagonal, és a dir, la característica, una de les característiques fonamentals és, primer, rendes altes, molts equipaments sanitaris, molts centres educatius, molts residents treballen fora, i quan un resident que no té transport públic prop ha de treballar fora, el que li surt més i a més té una renda alta i té molts vehicles, o el que utilitza és el cotxe. És a dir, si tinguéssim una altra possibilitat de moure, segurament podríem una mica pressionar perquè utilitzi una altra moda, però si no hem de jugar en aquestes dues realitats. Concentra el doble d'activitat sanitària i s'engemi del resta de la ciutat, per tant, què passa? Que generen hores puntes molt importants. La primera hora del matí, quan la gent entra al col·le i surt de les seves llars per anar a treballar, es generen moments de saturació molt important.
sobretot a aquestes hores. En quan passen aquestes hores, la saturació baixa, baixa bastant i es pot circular molt millor. Vale. Endavant. Vale. En quan a això ja ho he explicat, els desplaçaments, vale? El que s'arriba a generar 700.000 desplaçaments al dia, vale? Que hi tenen un de cada desplaçament es fa en vehicle privat quan la ciutat és un cada quatre, és a dir, un de cada tres desplaçaments que es fan al districte és en vehicle privat i a la ciutat és un de cada quatre. Seguim una mica? Vale. Aleshores, què passa? Doncs hem vist una mica la generalitat de la ciutat, com es mou la gent del districte a rangs generals, i nosaltres, les nostres línies d'actuació del districte seran aquestes. Primer, generar àrees de centralitat i àmbits de pacificació de vianants als barris, vale? És a dir, que us deia, generar àrees a les quals els trens s'hi pacificen. Dos, aconseguir la màxima cobertura amb un servei de transport públic adaptat a la demanda, és a dir, no només la xarxa ortogonal, que per suposat, sinó hem d'intentar arribar a cada equipament d'una forma coherent per a la gent gran, per a la gent que no ho pugui fer, desenvolupar una xarxa de carrers bicicleta prevista al pla de mobilitat i completar-la amb itineraris ciclistes i amb l'e-bicing. La xarxa de l'e-bicing creiem que és molt important. Aquesta banda del districte és més planera que no pas la que tenim més amunt, però bueno, teniu bona cobertura de bicing i l'e-bicing pot ajudar molt a que la gent es mogui més amb bicicletes elèctriques. Fer transit de pas, com us he dit, valen, sobretot garantint l'accés dels residents a cada entorn, és a dir, el resident ha de poder arribar a cada punt. Desenvolupar una estratègia de reducció de mesures d'emissions atmosfèriques i òniques, valent, igual que en consonància amb el pla de reducció de contaminació de Barcelona, millorar la seguretat viària, és intentar arribar a zero accidents mortals. Valent. Aquest any passat ja va haver un esforç molt important i ja es van aconseguir, però fa dos anys va ser el districte va tenir més accidents amb aquest desenllaç. Revisar la reducció d'aparcament i sobretot especialment amb motos en vorera i generar àrea d'UM i punts de trencament de càrrega en aquests punts singulars. Vale? Això és una mica les línies d'actuació. Per què? Perquè volem aconseguir decrementar el trànsit de vehicle privat, és a dir, intentar reduir un 20% el trànsit amb vehicle privat, vale? És a dir, sobretot el trànsit que ens està creuant. Vale? Hem d'intentar pujar el transport públic un 12%, això són més o menys són 6 anys, més o menys. El pla de mobilitat té un horitzó més o menys de 6 anys, 10 anys, és a dir, té un horitzó a mig termini, és a dir, reduir el transport, incrementar el transport públic un 12%, acabant la xarxa ortogonal, sabeu que ara s'acaba aquest any, però jo suposo que això incrementarà molt el transport públic, doblar els usuaris de la bicicleta, és a dir, és el districte que menys usuaris de bicicleta té per el tema de l'orografia, com és normal, però bueno, intentar fer un esforç pel tema de la bicicleta, i intentar continuar doncs, el tema dels vianants incrementant el nombre de vianants progressivament com s'està fent fins al moment. Vale? Ara us explicaré una mica les propostes concretes respecte a vianants de districte i després explicarem les propostes de vianants concretes del barri. Vale? Perquè veieu que anem a poc a poc arribant fins a cada un dels barris. En quant a densitats de vianants, veieu que el vostre barri és el que més densitat, més concentració de vianants té en diferència amb la resta, perquè ja ho diem, està tota la concentració d'activitats, teniu la Diagonal, hi ha el tramvia, és on hi ha més concentració de vianants, per tant és on hi ha més pressió i els nivells de servei del vianant són més durs, és a dir, com dèiem, com abans heu sortit, és més difícil caminar perquè hi ha molts vianants. També tenim encara algunes voreres que no estan adaptades ni al 0,9 que marca el Codi de Ciutat Antic de Catalunya, ara ja serien 1,80, és a dir, fixeu-vos que encara hi ha una quantitat de voreres important que estan fora del Codi de Ciutat, per tant, una altra de les línies estratègiques serà adaptar totes les voreres al Codi de Ciutat en els propers anys. I les propostes de districte són, primer, incrementar la ciutat a peu entre els diferents barris, és a dir, no pot ser que hi hagi fronteres per crear un barri, els barris han de ser coherents, han d'apropar les voreres dels barris perquè siguin més a prop de l'altre, hem de crear zones de vianants o centralitats urbanes, això ja ho he explicat, hem de garantir el dret a la mobilitat, que també ho he dit, assegurar els diners a peu fins a les estacions i per al transport públic, i establir una estratègia clara per a una vida equilibrada per arribar als equipaments. És a dir, com que tenim tants equipaments, hem de tenir clar com es pot arribar, centres escolars, camins escolars, i que hi hagi una mobilitat franca al seu voltant. En quant a bicicletes, sí, en quant a bicicletes, doncs el que caracteritza el districte és que hi ha una xarxa desconnexa, és a dir, hi ha una xarxa connexa de carrers bici, per tant hem d'intentar connectar-la. Tenim 28 estacions de bicing, valen. Fixeu-vos, la cobertura del bicing és prou bo en el vostre barri, fixeu-vos com a... no puc ensenyar-ho, però bueno, el racó veieu en línies, en les boles taronges, com pràcticament tota la població està coberta pel bicing. En canvi, del districte, des de la Bona Nova en amunt, no. Per tant, aquells barris tenien un problema, vosaltres en principi esteu equilibrats amb el tema del bicing.
En canvi, fixeu-vos com el tema de les bicicletes, l'aparcament de bicicletes, sí que encara falta molta població perquè tingui bicicletes a prop, per tant és un esforç que hem de fer més aparcaments per bicicletes. Doncs, més o menys, les propostes de districte de bicicletes són, doncs, primer, construir una infraestructura prevista, vale, que ja la coneixeu tots, quines són les carreres bíciques estan planejant, a darrere adaptar les previsions dels carrers bici previstos al PMU a les característiques de funcionament del districte. Què vol dir? No només hem de fer carrils, sinó que hem de fer itineraris. No cal fer carrils físics separats i que fan un impacte alt, sinó també hi ha itineraris que són còmodes i que poden anar les bicicletes amb més seguretat. Crear una xarxa d'estacions de bicing al districte, vale, que ara només tenim bicing, vull dir, fer una xarxa de bicing, fomentar i ajudar a la compra de bicicletes elèctriques, és a dir, potser en aquest districte, en aquest barri no és tan important, però hi ha barris en els quals la bicicleta elèctrica pot ser una solució. Si l'Ajuntament ajuda aquesta gent a tenir una bicicleta d'aquest estil, doncs podem evitar alguns desplaçaments que es fan en altres modes més perjudicials. Incrementar la cobertura de places d'aparcament, com hem dit abans, és a dir, tenim poca cobertura, i incloure un pla de difusió de l'ús de la bici entre ciutadans, perquè la bicicleta, doncs, pensem que és una línia a seguir, vale? I no només ho diem nosaltres, sinó que tots els països estan fent esforços perquè la gent es mogui més en bicicleta. En quant a transport públic, doncs, anem ja directament a les propostes per no fer-nos massa això. Vale, les propostes són millorar els espais d'intercanvi de xarxa ortogonal, és a dir, un cop s'acabi la xarxa ortogonal, que s'acaba aquest any, es farà un estudi dels punts d'intercanvi de la xarxa perquè siguin més còmodes, perquè a vegades per anar d'una xarxa a la perpendicular, doncs no és gens fàcil. Aleshores, es farà un estudi d'això. També penseu que quan s'acabi la xarxa ortogonal es farà un estudi de les carreteres, dels busos de barri, perquè un cop perquè puguin arribar, és a dir, un cop la xarxa funcioni, el bus de barri s'ha d'adequar a aquesta xarxa, s'acaba aquest any, la xarxa ortogonal, s'analitzarà de forma més eficient això que deia, per arribar a tots els barris, i es cercarà la coordinació entre les administracions per tenir un objectiu clar fins a la línia 9. La línia 9 és fonamental, és a dir, dintre del nostre pla tenia que sortir la línia 9, perquè realment la línia 9 sí que pot fer canviar la mobilitat del districte, perquè sí que realment ens creua i sí que realment pot ser un punt que sí que ens eviti desplaçaments en vehicle privat. En quant a vehicle privat, varen, doncs, aquí explicar-vos això que us deia, que té molta saturació, les rodes punta que us he explicat, que les propostes que hi ha del vehicle privat en aquest sentit són, primer, ordenar el trànsit per reduir el trànsit de pas per l'interior del districte, és a dir, l'àrea de mobilitat ja està fent esforços per intentar reduir el trànsit a la ciutat, s'està fent zones de baixes emissions, que es reduirà el trànsit proporcionalment a tota la ciutat, s'estan fent estretaments de vies bàsiques, per exemple, Priset d'Astúries, s'ha fet una obra, val més fer una obra per estretir les voreres, vull dir, s'està intentant estrenyir el pas del vehicle perquè cada vegada passin menys i utilitzin altres modes. Bueno, això va en paral·lel amb un increment de l'oferta de transport públic, que poquet a poquet s'està fent. Són coses que són lentes, però que s'ha d'anar en aquesta via, perquè no es pot anar per una altra. No hi ha més. Incrementant mesures d'innovació tecnològica, sabeu que tota la xarxa bàsica està sensoritzant, és a dir, s'estan posant sensors per intentar optimitzar la capacitat, és a dir, totes s'estan fent ones de verd, pues, a moltes de les vies bàsiques de la ciutat, s'estan intentant posar càmeres, s'estan intentant posar sensors per de forma que funcioni molt millor la via bàsica i guanyi capacitat, és a dir, intentar que tothom vagi per la via bàsica es pot intentar, però primer hem d'optimitzar la seva capacitat, i això és una de les coses que s'està intentant fer. Cercar formes de desconcentrar les hores punta, vale? És a dir, dintre del districte hi ha una problemàtica de desconcentració de les puntes, i ordenar el trànsit als barris per intentar eliminar els bypassos. Això ja s'està treballant des que vam començar el pla, que ja fa temps, i ja s'estan intentant eliminar bypassos que són realment que són molt molestos, vale? Perquè hi ha carrers molt estrets en els quals està passant molt de trànsit. En quant a l'aparcament, volia dir una cosa que estava abans, i és que la motorització de Sarrià Sant Gervasi, fixeu-vos que és la segona més alta de tota la ciutat, és a dir, fixeu-vos que estem parlant de que tenim 1,3 vehicles per llarg quan a Barcelona és 0,8, vale? La motorització està caracteritzant els 500 vehicles turismes cada 1.000 habitants quan els ciutats són 360, vale? I Sant Gervasi de l'Albany, doncs mireu, és un que està a 400, vale? No és el més alt de tot perquè és tres torres, però té més motorització que la ciutat, per tant és una altra cosa que hem d'intentar, doncs, intentar reduir la motorització, vale? Cosa que s'està fent, la ciutat la motorització està baixant, en general està baixant la motorització de tots els barris i de tots els districtes, per tant és un esforç que hem de continuar fent. En quant a les propostes en el tema d'aparcament, vale? És implementar una estratègia per desplaçar l'aparcament fora de la calçada, és a dir, hem d'intentar que tota la gent que aparca a la zona blava intenti aparcar fora de la calçada, les motos portar-les fora de calçada. Com? Fent polítiques a nivell de ciutat perquè les motos tinguin possibilitats d'aparcar fora. Vale? Ja s'estan fent aparcaments per motos i s'està intentant que tots els aparcaments
de gestió o de concessió municipal tinguin un mínim d'aparcament per motos, vale? Fer una tarifa adequada a la moto i intentar treure-les totes de la calçada, sobretot a la vorera, vale? Perquè actualment hi ha zones que són realment una invasió. La idea és que la gent que vingui de fora aparqui fora i les places que quedin a superfície siguin per residents, vale? I per les motos intentar les de resident que puguin aparcar a aparcaments, vale? I intentar baixar-les sempre a la calçada, vale? Això és una cosa que s'està fent. No només s'ha de fer, no només es pot fer directament, sinó s'ha de fer a nivell també normatiu. És a dir, per això estem treballant amb l'àrea central per fer una reglamentació per tota la ciutat, no només pel districte. Cercar l'equilibri entre l'oferta i la demanda d'aparcaments, és a dir, hem fet un inventari nocturn de tot l'aparcament del districte, vale? I no hem trobat dèficit d'aparcament residencial, és a dir, a tots els barris hi ha alguna plaça lliure per les nits encara, per tant, hi ha barris que ja està més tot col·lapsat. Podem mirar, deixa'm mirar una cosa. Hem fet un inventari d'ocupació nocturna, vale? I encara, per exemple, el Sant Llevàs i Galbany és un dels, mira, no ha sortit, però és el que està més plens per la nit, és a dir, el que té més pressió, és a dir, poques places trobem, però encara dintre de la resta encara hi ha places lliures en calçada. Fora calçada n'hi ha moltes de places lliures, és a dir, aparcaments que estan fora calçada, encara hi ha moltes places, hi ha ocupació sobrant, vale? Això sí que ho hem detectat. En quant a la distribució de mercaderies, doncs la idea és una estratègia que va per dues bandes, no? La primera és generar espais de trencament, que ja us he explicat, és a dir, que arribin, com s'ha fet quan fa Ciutat Vella. Recordeu que us he explicat que volem generar unes centralitats als mercats, doncs que aquí arribin les furgonetes i d'aquí reparteixin amb cargo baix. Per què? Perquè evitarem quilòmetres de furgonetes movent-se amunt i avall. Aquesta estratègia s'acompanya del tema, no sé si heu vist això de les consignes, això de que fa Amazon o fa Correus, que tu ja no porten el paquet a casa, sinó que tu el vas a buscar doncs a un supermercat o a una benzinera o a un espai. És a dir, ja no porten el paquet a casa, sinó que tenia d'anar-lo a buscar. Vull dir, aquesta doble estratègia és la que ha d'intentar evitar que l'e-commerce, que és això que estan venent per internet, que cada vegada t'ho tornen al mateix dia, vull dir, una cosa brutal en quant a desplaçaments, doncs que faci el mínim impacte possible dintre la ciutat. Cercar la complicitat dels operadors i comerciants, és a dir, no només hem de parlar amb els comerciants perquè entrin a jugar dintre del nostre joc, sinó també amb els distribuïdors, amb els Amazons o amb els Seurs, això s'està fent ja a Ciutat Vella, vale? És a dir, ja hi ha experiència a Barcelona amb aquest estil i intentarem que això s'extrapoli a la resta de districtes. I, bueno, i cercar i crear àrees d'UM, és a dir, totes les zones de càrrega i descàrrega han d'estar gestionades per àrea d'UM. És a dir, això ja s'està fent a partir de tota la ciutat, encara hi ha bastantes places sense regular, però la idea és que tu puguis gestionar tota la càrrega i descàrrega de la ciutat a través de l'APP i que BCM, que és la que la gestiona, sàpiga com s'estan utilitzant i sàpiga qui utilitza la plaça, com s'utilitza, etc. Això també ajuda molt a la rotació, perquè si no es controla, ja sabeu, les furgonetes no s'estan al temps si no s'estan més. Vale? Vull dir, això és una forma de controlar. Vale. Anem a això, seguretat viària, doncs són coses generals, zero nombre de morts, l'objectiu zero nombre de morts, 20% dels accidents, disposar de camins escolars a tots els equipaments, i dintre d'aquest pla tots els centres escolars han de tenir camí escolar, incrementar la seguretat dels vianants a l'hora de que la xarxa bàsica, això que us deia, apropar les voreres, donar més temps de verd perquè creuin els vianants, i generar estudis de control de vigilància i punts de risc. Això ho vam estar parlant amb la Guàrdia Urbana, que aquests punts especialment on hi ha molts accidents, doncs hi hagi una monitorització, hi hagi un control, hi hagi un seguiment, per tal que això no passi. Això realment des del principi, des de fa dos anys aquest, ha millorat moltíssim. En quant a temes ambientals, doncs són coses generals, vale? Són coses de ciutat, vale? Hem d'intentar reduir 15% les emissions, no només perquè hi ha nosaltres, sinó que ens obliguen des d'Europa, ens obliguen, si no és des d'Europa. Hem d'intentar incrementar les mesures de gestió del tipus de vehicles, és a dir, hem d'intentar que, per exemple, quan l'Ajuntament contracti una feina o una recollida d'escombraries, els vehicles siguin elèctrics, és a dir, intentar que des de l'administració, primer, que tots els vehicles que es compren siguin elèctrics o siguin híbrids i que la gent que es vingui a treballar dintre del nostre barri també tingui aquest tipus de vehicles, vale? Engegar campanyes, etc. Ara, per acabar, us explicarem, ara ja estem aterrant al barri, vale? He intentat anar ràpid, vale? He de resumir tot el pla perquè és un pla molt llarg, vale? I arribem al barri. El primer que veureu és les primeres propostes, vale, que són més, que ja són concretes, vale, les hem agrupat en aquestes capses, vale, la capsa del vianant, la capsa dels busos, la capsa de les bicicletes. Vale. Aleshores, a la primera capsa hem incorporat aquest projecte que ja s'està, tot això que en posem ara són coses que realment es poden fer, vale, que es poden fer i es faran. Vale. Tota la resta de propostes que hi ha, com veureu el pla, n'hi ha bastantes més, estan posades dintre de les caixes, però no sabem segur si es faran, perquè clar, ja sabeu,
de dintre d'un any o de, ja període electoral, i aquestes són les que podem assegurar que es faran, vale? I la resta doncs, estan encasellades, però dependrà de qui vingui la prioritat de cadascuna d'elles, també dependrà dels consells de barri que es facin, quines prioritats posa cadascuna d'elles, i la primera de totes és executar un projecte per pacificar l'entorn de carrer Tosset, al sud del barri, i cercar un itinerari connector amb el nord, millorant els creuaments amb la via Augusta. És a dir, aquí la idea és generar un eix de dalt a baix, vale? En el qual el vianant pugui circular en prioritat sobre de la resta de vehicles. Vale? Això és una, pensem que és un projecte que pot que primer creuarà el barri, però podràs connectar amb els barris de dalt i de baix, i també acompanyat amb el pacificar l'entorn del Mercat de Calbany, això que us deia abans, aquest àmbit pacificat, el carrer del Mercat del Calbany, el carrer Calaf i el Jardí de Moragues, que tenen una gran centralitat urbana i la possibilitat de crear aquí dintre una microplataforma i un punt de trencament de càrrega que estigui relacionat amb el mercat. Vale? Jo m'imagino doncs, una zona pacificada, una zona en la qual hi hagi un horari que pugui entrar tothom, pugui fer tot el que faci fer, que els veïns podran arribar sense cap problema, perquè els veïns sempre podran arribar a casa seva, i en els quals hi ha determinats moments en els quals tot estigui pacificat i el vianant pugui circular sense cap problema. Elaborar un pla per accedir a la nova ciutat totes les voreres que resten. És a dir, com abans s'ha comentat, encara hi ha voreres que no cobreixen el codi, per tant hi haurà una inversió anual de cada barri per intentar millorar tot aquest tipus de, les voreres que estan fora de codi. En quant a autobusos, doncs, la xarxa de carrils busos prevista al pla de mobilitat, això, la xarxa nova s'acaba de implementar aquest any, per tant pensem que serà una millora important, vale? Perquè tindrem dos línies més que ens creuran de dalt a baix, vale? I això serà, i llavors un cop estigui això desenvolupat, doncs ja s'ha pactat amb TMB perquè ens faci un estudi de detall amb totes les peticions dels barris, perquè tots els barris volen que el bus de barri faci una sèrie de maniobres, vale? Que vagi un als altres, doncs intentar millorar-ho un cop s'acabi la xarxa. Ara en tenen prou feina que en aquesta. Més. En quant al tema de bicicletes, doncs impulsar les propostes de la xarxa de bicicletes del Pla de Mobilitat Urbana al barri, que això ja estan aprovades al PCB1 i al PCB2, i principalment relacionar-se amb la connectivitat de la xarxa. Actualment la xarxa està molt desconnectada i s'intentarà acabar de connectar. I després incrementar el nombre d'aparcaments de bicicletes i adaptar el nou Bicing als dos sectors del barri lligat a l'oferta de carrils i al nou contracte de serveis. Vale? És a dir, el Bicing sabeu que es canvia l'empresa i ara s'ha de canviar totes les estacions es canvien i algunes es fan elèctriques, per tant la idea és tenir una xarxa de bicicleta de Bicing normal i una xarxa de Bicing elèctric. I el tema de la bicicleta elèctrica, creiem que també, a part de potenciar el Bicing, hem de potenciar que la gent es mogui en bicicleta d'una altra forma, per tant, que es mogui amb bicicletes pròpies, és a dir, intentar que la gent es mogui amb la seva pròpia bicicleta, doncs, facilitar-li l'adquisició d'una. El tema dels vehicles, doncs, d'eliminar els bypassos que es produeixen dintre de l'interior del barri, concretament el que s'està estudiant ara és el de carrer Madrazo, que el carrer Madrazo és realment un problema important. En quant a temes de medi ambient, doncs, ja hem dit que és una estratègia general. En quant a tema d'accidentat, doncs, com que és un objectiu que ja hem arribat aquest any a les 0 víctimes mortals, però bueno, la idea és que cada any hem d'intentar continuar reduint el nombre d'accidents també dintre del barri. El tema del pàrquing, millorar la regulació d'estacionament tant calçada fora de calçada, potenciar els espais soterrats, és a dir, s'intentarà parlar amb tots els propietaris dels aparcaments perquè es facilitin que les motos puguin aparcar fora de calçada, ja que hi hagi una oferta perquè la gent pugui anar llavors, llavors sí que podríem ser més estrictes a l'hora de reduir la invasió de motos a la vorera. Promocionar la regulació de l'aparcament de motos i impulsar una obra per la pilota de regular el seu estacionament. És a dir, com que encara no hi ha una normativa al respecte per regular les motos, és a dir, no hi ha ara blava de motos, és a dir, intentar fer una prova pilot en coordinació amb l'àrea central, perquè això no depèn del districte, sinó depèn de l'àrea central, per intentar regular l'àrea del tema de les motos. Vale. Ara, per acabar d'aterrar encara més, les nostres companyes, vale, ens explicaran en com es concreten dos de les propostes d'aquestes que hem parlat ara del districte. Vale? Hola, bona tarda. Nosaltres som l'Anna i la Mireia, que venim d'Urban Inc., que fa més o menys un any vam venir aquí als diferents barris del districte a fer tot el tema de participació i diagnosi participativa conjunta. Durant aquestes sessions es van recollir un conjunt de demandes, problemàtiques, propostes, queixes, i aquesta diagnosi participativa, junt amb la diagnosi tècnica, a través d'això s'ha fet el pla de mobilitat urbana del districte. Alhora, aquest pla de mobilitat urbana del districte contempla una sèrie d'actuacions específiques de cada un dels barris, que són les que ha mencionat el David, i el que farem nosaltres ara és agafarem dues d'aquestes línies d'actuació i concretarem les seves accions
Llavors, el que hem intentat amb cada una d'aquestes línies és primer recollir quines eren les demandes que van sortir durant la participació i com estan relacionades amb aquestes actuacions que es faran. La primera línia d'actuació és desenvolupar un projecte per pacificar l'entorn del Mercat de l'Albany, carrer de Calaf i el Jardí de Moragues, creant una centralitat urbana. Llavors, durant els resultats de diagnosi participativa, que va sortir o el que es va detectar és, en primer lloc, una manca de seguretat vial en general, és a dir, hi havia encreuaments mal regulats, passos de vianants perillosos, vehicles que estacionaven en doble fila, etc. Es va demanar també fer una reflexió sobre els passos de vianants, ja que es va mencionar que els vianants haurien de tenir sempre la màxima prioritat i qualsevol acció que es desenvolupi hauria de tenir això en compte, de prioritzar els vianants i en especial a les persones amb mobilitat reduïda. Es van demanar accions per donar prioritat també al transport públic i reduir així la contaminació i la congestió. Es va detectar que en alguns carrers de zona 30 el límit de velocitat no es respecta i relacionat amb això es van demanar passos de vianants elevats. Més concretament també van haver-hi queixes dient que a l'entorn del Mercat de l'Albany i la plaça Cardona els conductors tallen per aquest tram perquè la Diagonal i la Travessera estan col·lapsades durant les hores punta. Es va detectar un estacionament excessiu de motos a diverses voreres del barri, en concret a Calaf, Madrazo, La Forja i Lincoln. Es van detectar problemes d'entrada i de sortida de mercaderies als carrers comercials i relacionat amb això es va demanar no permetre l'accés als camions de gran volum a establiments situats a carrers de petita dimensió perquè això entorpeix la circulació i el pas de vianants i es va proposar la creació d'una microplataforma de distribució de mercaderies en aquests casos, en el cas de que aquestes mercaderies siguin transportades per camions de gran volum. Un dels objectius del Pla de Mobilitat de Barcelona és crear, com ha dit el David, aquestes àrees especificades que s'anomenen superilles. Llavors, en aquests espais una mica el que es vol és incrementar la qualitat de vida dels residents, eliminar al màxim possible aquest trànsit de pas, però mai perjudicar la mobilitat del propi veí ni l'activitat econòmica que es desenvolupa ja actualment. Llavors, en concret, en el nostre barri hi ha dos punts que creen aquesta gran centralitat, que és el Mercat de l'Albany i els Jardins de Moragues. Al seu entorn i en moments concrets del dia s'acumula molta mobilitat i sovint això crea conflictes entre els diferents tipus de mobilitat i el propi vianant. Llavors, aquesta línia d'actuació que estem comentant el que vol és, per una banda, pacificar l'entorn del Mercat de l'Albany fent un eix pacificat que seria el carrer de Calaf entre el Jardí de Moragues i el carrer Calvet i per altra banda estudiar la possibilitat d'instal·lar un punt de microplataforma de distribució de les mercaderies al Mercat de l'Albany que descongestioni una mica la zona. Els objectius d'aquesta línia d'actuació, com veieu, són garantir la connectivitat a peu evitant conflictes amb els diferents modes de transport, promoure els desplaçaments a peu incrementant l'espai públic destinat al vianant, sempre, com ha dit el David, posant el vianant com a prioritat. Millorar la qualitat urbana de la ciutat, promoure altres usos ciutadans en l'espai públic, garantir la seguretat en els desplaçaments, racionalitzar l'espai destinat a l'estacionament, millorar la qualitat urbana del resident i acabar, com hem dit ja, amb el trànsit de pas, reduir la distribució de mercaderies en vehicles poc sostenibles i reduir les altes velocitats detectades sobretot al carrer de Calaf i crear un eix pacificat que doni accés al Mercat de l'Albany. Aquests són els objectius principals de la línia d'actuació. Aquesta línia té dues accions en concret que són la redacció de l'avantprojecte d'urbanització del carrer Tavern i el carrer Calaf, que el que plantejaries és l'ampliació de les voreres al carrer Tavern i la implantació de la plataforma única al carrer de Calaf des dels Jardins de Moraga fins al carrer Santaló, que com a conseqüència generi un recorregut pacificat. Aquest avantprojecte de fet ja s'ha redactat i es va redactar el 2016. La segona de les accions és l'estudi de la viabilitat per la implantació d'una microplataforma de distribució de mercaderies a l'interior del Mercat de l'Albany. Què faria? Reduiria la distribució de mercaderies en vehicles poc sostenibles, que és el que hem comentat abans, fer cada vegada més sostenible la mobilitat en el barri. Llavors, per fer possible aquestes accions, el que és necessari és, per una banda, un estudi de mobilitat per tal d'eliminar progressivament el trànsit de pas, cal analitzar bé la convivència entre els diferents modes de transport a l'interior de la zona pacificada per tal d'evitar conflictes entre els vianants, la bicicleta i els vehicles de mobilitat personal, patinets, etc.
desenvolupar un procés de participació i comunicació veïnal perquè ens doneu el vostre feedback i execució, per tant, de les obres i les instal·lacions que s'han comentat. La següent línia d'actuació seria impulsar les propostes de la xarxa de bicicletes del Pla de Mobilitat Urbana de Barcelona al barri, principalment totes aquelles actuacions relacionades amb la connectivitat de la xarxa actual. Llavors, durant la diagnosi participativa, els temes que van sortir relacionats amb això és, en primer lloc, es considerava que en moltes zones del districte no es pot circular en bicicleta, ja sigui perquè o no hi ha carril bici o molts dels assistents no tenen continuïtat i no estan connectats entre ells. Es va comentar també que, degut a la inseguretat que genera no tenir un espai propi per anar en bicicleta, molta gent es desincentiva i no utilitza la bicicleta. Es va comentar que hauria d'haver carril bici a tots els eixos principals del barri i relacionat amb això es va detectar sobretot una manca d'eixos horitzontals. També es va dir que les zones 30 no acaben de funcionar bé perquè malgrat que les bicicletes tenen preferència a les zones 30, moltes vegades, sobretot en casos de pujada, el cotxe pressiona la bicicleta i el ciclista percep molta inseguretat i per tant s'acaben tampoc no utilitzant. Es va comentar també la mala convivència entre ciclistes i vianants a les voreres i en relació amb això es va demanar ampliar les voreres del barri i alhora implantar més carrils bici perquè els ciclistes no hagin d'envair a l'espai dels vianants. Per poder millorar la xarxa que tenim actualment dels carrils de bicicleta, és necessari connectar-la i actualitzar-la perquè acabi sent una xarxa contínua, segura i còmoda que ens faci arribar a tot arreu en bicicleta. Per una banda, el traçat principal de la xarxa de bicicletes passarà bàsicament pels carrers de la xarxa bàsica de circulació. La xarxa ciclista bàsica serà majoritàriament de tipus carril bici de doble sentit en calçada segregada de la resta dels usuaris de la via. Per altra banda, es preveu desenvolupar la xarxa secundària o xarxa de proximitat, que li diem, a mesura que es vagi pacificant cada vegada més les vies del barri. Aquesta xarxa transcorrerà majoritàriament en coexistència amb els altres usos. El nostre barri, el Pla de Millora, preveu la implantació del carril bici als següents eixos. Com podeu veure, primer l'eix Ganduixer, segon, eix Gran Via Carles III, plaça Lesseps, tercer, Pau Casals, Burí, Fontestat, Anorvinyes i La Forja, i per últim, Doctor Fleming, que són els eixos principals. Els objectius d'aquesta línia d'actuació, que podeu suposar, garantir la connectivitat amb bicicleta, promoure els desplaçaments amb bicicleta i incrementar l'espai públic destinat al ciclista, garantir la seguretat, racionalitzar l'espai destinat per estacionament i millorar la qualitat urbana del resident per acabar eliminant aquest trànsit de pas que hi ha actualment. Hi ha una sèrie d'actuacions, d'accions, que és construir la infraestructura del carril bici planificada, que hem comentat abans, adaptar les previsions del carril bici del Pla de Millora Urbana a les característiques del nostre districte, desenvolupar el 100% de la xarxa de carrils bici prevista al Pla de Millora i completar-la amb els itineraris ciclables i, per últim, òbviament, promoure l'ús de la bicicleta. Fins avui ja s'han executat alguns dels carrils bici, que com podeu veure són el carrer Doctor Fleming, que es va fer la tardor del 2017, l'Avinguda Pau Casals, a l'estiu del 2017, i els carrers Tenorvinyes, Bori, Fontestà, Ganduixer i plaça Sant Gregori Taumaturg a l'abril del 2018. Llavors, aquestes són algunes de les accions, en teniu més en aquest tríptic que us han repartit, no són les úniques, són una mica les més concretes, però per més informació en el tríptic que teniu més accions. Gràcies per les exposicions que ens heu fet. S'ha intentat explicar de la millor manera possible les línies generals i concretes del Pla de Mobilitat. És una feina... falla alguna cosa, no, amb el soroll? Sí. Ara? Sí. S'ha intentat, com deia, és una feina molt intensa perquè estem parlant que és un document que això és un tast, però el volum del document és important. Quan estigui enllestit, que s'espera que estigui en les properes setmanes, doncs el penjarem al web del districte, però la voluntat del Pla de Mobilitat és, com dèiem, ser una guia d'actuació que ens indiqui doncs, les pautes a tenir presents a partir d'ara i en els propers anys.
Si hi ha preguntes sobre el tema de, del pla de mobilitat, dubtes que pugui generar, etc., doncs aprofitaríem per fer un debat ara i continuaríem després amb els altres punts. Hola, bona tarda. Abans d'estrenar de la connectivitat en bicicleta, jo dic Josep Maria Llorenç i soc veïdor del carrer Fons 12. A l'altre extrem, que també és molt necessari, és la connectivitat del bus del barri. Avui un dels ponents ho ha parlat tangencialment, aquí ha escrit no ha sortit el bus del barri i la firma regidor que hem tingut últimament, des de fa uns anys ja se'n parlava i semblava, segons va dir el regidor, o dic l'anterior, que ho estava a mig plaç, que en dirien alguna cosa. Jo no participo a cap associació de veïns, però veig que hi ha una absència notable del carril bici, perquè ja sabeu, evidentment, que la bicicleta té unes limitacions d'edat, de condició, potser de gènere, etc, etc, però sobretot d'edat i de geogràfica. Ja està, només això. La pinzellada, avui com teniu el bus del barri, i preferiria que si no teniu res pensat, ho digueu. Ah, i lamento l'absència de l'actual regidor. Gràcies per la seva absència i vol dir que té molt d'interès en nosaltres. Sobre el que dieu dels plans aquests, em sembla molt bé sobre el paper, però, per exemple, a Ganduixer, per i on està, haveu fet un carril de bici que passen dos cotxes. Us invito a tots vosaltres a estar a casa meva les 24 hores, si veureu el soroll que es produeix, de cotxes al girar Ganduixer, vori on està, cotxes untats i que para, i tots estan atascats, o sigui, vale, molt bé el de la bici, però es té de mirar els problemes que està creant. O sigui, qualsevol taxi que pari, embussa tot el carrer. Jo estic al primer pis, m'entens? O sigui, aguanto sorolls a quantitats. Cotxes que puixen Ganduixer i tenen de girar vora i on està, no poden. La cantonada és estreta. Després, els pàrquings haveu fet un volumen de longitud superior a el que és un cotxe. Després haveu posat contenidors tots a una banda, quan abans estaven a banda i a banda. Em diu, segons qui, d'aquí l'Ajuntament, que no poden estar sobre l'acera a l'altra banda. Vas a Gràcia i estan a sobre l'acera. Llavors, a veure, hi ha el bon preu, hi ha gent que aparca el pàrquing que jo entro, que tinc llogat. No? Llavors, no puc girar. Després, una altra cosa que et volia dir, quan parleu del barri alt de Barcelona, que té la renta per càpita més gran, estic una mica cansat d'això, perquè hi ha gent que és pensionista. Sí que hi ha gent rica, tenen més cotxes, però en un punt aquests cotxes, perquè se'n van a la fàbrica per dalt, no venen, perquè per Ganduixer ve gent de baix de Barcelona, de nous barris de tal, i pugen. Llavors no doneu la culpa només a que el barri de Bonanova, Sant Cerdà, Ganduixer, té més vehicles. Jo el tinc i no el faig bellugar, m'entens? O sigui, a mi em trobo bé allò de la bicicleta, però dona problemes. Vull dir, llavors es té de solventar, m'entens? El semàforo que hi ha de passar, es posa verd, la bicicleta passa i els peatons tenen verd. O sigui, hi ha coses que fallen. Perdoneu i mireu de solucionar aquest tram. No, jo només volia saber quan, com i de quina manera es farà el procés participatiu del que heu parlat abans. Si hi haurà retorn o si és senzillament un període de consultes, perquè sembla que aquí el que es fa és una consulta i després es decideix a part no sé quin retorn hi ha hagut. Aquest és el retorn del procés participatiu anterior. Hi haurà un altre i com es farà? És un projecte viu, Respecte de les bicicletes, vull dir, a mi fa efecte que s'hauria de posar una miqueta de control. Vull dir, el que ha dit el company, vull dir, de què passa, o sigui, estan verds els semàfors i passen, això
normalment no respecten els semàfors, les bicicletes. I a part, per exemple, per Pau Casals hi ha carrer al bici, però passen moltíssimes bicicletes pel mig del passeig. I t'hi has de barallar-les dos. I a sobre, si t'hi baralles, encara paren i planta encara, moltes vegades. Vull dir, això és, a mi em fa efecte que en el dels bicicletes tindria que haver-hi un control, perquè és un perill públic. Vull dir, i per les aceres, per exemple, inclús aceres amples, passen a tota velocitat pel costat de les cases, i a mi en concret em van tirar estar amb uns veïns a la porta de casa. Va passar una bicicleta tot el dia i em va tirar. I aleshores tindria que haver-hi una mica de control. Per altra banda, les motos. Hi ha aparcaments de motos, i es veuen els aparcaments junts i les motos sobre les aceres. I si els hi dius alguna cosa també s'enfaden. Vull dir, és que a mi a vegades em diuen et partiran la cara, perquè jo amb aquestes coses m'hi poso sempre. Vull dir, o sigui, a part de posar les aceres, moltes motos amb els contenidors que hi ha de paper, de vidre i tal, les posen al davant, amb la qual no tens accés. Que, o sigui, a vegades tenen ganes d'agafar la bossa i deixar-los a sobre de la moto, però diuen, així se'n donaran compte de que no l'han de posar aquí. Vull dir que, o sigui, si ho posen a la cera, per lo menys ho posen a la cera en un posto que no molesti. Per altra banda, molts cotxes aparquen, no paren, aparquen totalment en el pas de peatons, amb aquests carrers estrets. No, és que vaig al mercat i no puc parar. Bueno, però si el mercat està ple als pàrquings que hi ha, us espera que algú es quedi donant voltes, però els altres, ui, la meva mare anava al cadira de rodes i també m'havia tingut que barallar. Un dia un senyor em diu, és que hi ha un fill de puta que s'ha posat al pàrquing i no em deixa aparcar. Dic, miri, per mi no és més fill de puta el que està al pàrquing que el que està en un pas de fer tot. Vull dir, clar. I aleshores sí. Jo crec que teòricament està molt bé, però hi ha molts problemes amb aquest sentit. Se sent malament, perdó, és que fa un soroll. No? Ah, potser, sí. No ho tenia prou. No és meu, és pitjor de llum o... No, no. Sí, és més... Perdona. Què és aquest soroll? Bona tarda. El senyor Soler ha començat la seva explicació dient algo que és fantàstic. Estem fent un projecte sostenible, accessible i humà. Això és preciós, però no és veritat. Com ciutadana d'aquest barri, dic ciutadana, mira el que porto, i ho ensenyo perquè parleu de sostenible, accessible i humà, el primer que necessitem és una reglamentació per les persones que van... Això ja ve del senyor Maragall, fixa't si parlo de fa temps, que les persones que van en bicicleta, en patinet o amb unes rodetes a tota nata per Barcelona, tinguin una assegurança que ens garanteixi als demés que en cas d'accident estarem en una situació de paritat. Perquè a mi ara si em tiren al terra, se'n van amb la bicicleta i s'acaba la pel·lícula. Això per començar. Això seria el més sostenible, perquè estaríem amb el tema de la seguretat. En el segon cas, heu dit el de les bicicletes elèctriques. Jo crec que les persones d'aquí, jo abans anava amb moto, crec que les persones que estem aquí sabem que és un barri que per anar amb bicicleta o ets una persona molt jove o necessites bons pulmons i bones cames. ¿Vale? Amb la qual heu començat a dir lo de la subvenció de l'Ajuntament per la bicicleta elèctrica. No puc més que, com deia aquest senyor que parlava afortunadament dels que estem en una situació que no és de milionaris en aquest barri, tenint una invalidesa absoluta, l'Ajuntament de Barcelona no et dona la targeta rosa. I tinc que permetre que aquest Ajuntament subvencioni una bicicleta elèctrica? Perdonin, però no. Em sembla indignant. Quan totes les persones que tinguem una invalidesa absoluta tinguem dret a pujar a l'autobús amb una targeta rosa, llavors subvencionen vostès bicicletes elèctriques. Una altra pregunta, senyors de la taula. Em poden explicar qui ha fet el traçat de la bicicleta al carrer Tenor Viñas? És un senyor anglès. Perquè quan, si vostès han estat... Perquè jo un dia vaig comentar amb vostès, amb els senyors de l'Ajuntament, que en pla els projectes són preciosos, amb una taula.
Però quan ens posem a la realitat i comencem a caminar per la nostra ciutat humana i sostenible, ens trobem que un va per Ton Orbiñas i a l'arribar al semàfor ja posa al terra, posa a 20, a l'esquerra, baixant per Calvet. Jo no vaig amb bici, però els meus nebots sí. És assassí, perquè l'esquerra, al servei de tots nosaltres, és per adelantar i per anar a la màxima velocitat del carrer. Fins ara. I si no, tenim que canviar el codi de circulació. Però si va un cotxe per l'esquerra, gira, no veu el cartell i es porta el noi de la bicicleta per sobre. O sigui, jo no estic contra les bicicletes. Penso que les bicicletes, els patins i els cotxes són elements importants. Val. Sí, ja sé que vols que acabi. No. En dos segons. No, ho dic és que aquest punt és una mica per fer debat sobre el que hem presentat. Sí, per això. Però llavors, que he presentat un carril, que és el nou de Ton Orbiñas, que algú m'expliqui on va. Perquè va, et diré una altra cosa, que aquest senyor, quan parlàveu de la pacificació del barri, us diré que segurament, igual a ningú de vosaltres us afecta, però jo, per les persones que em venen cada dia la verdura, el peix, us diré que si la gent no pot arribar al mercat de Galvany, només no sostem nosaltres. Necessita d'unes altres persones. Els comerciants de Ton Orbiñas estan indignats perquè la gent no pot aparcar i per tant no va comprar a les seves botigues. Això també ha de tenir-ho en compte. Això també és humà, perquè aquestes persones tenen família i les tenen que alimentar. No és todo bonito y estupendo y maravilloso. ¿Vale? I per últim punt, m'agradaria dir-vos que la persona que ha fet el traçat del carrer Ganduxer, com bé deia aquest senyor, se li va oblidar que al costat, perquè no deu ser del barri, hi ha un carrer que es diu Mandri, de pujada i de baixada, que un carril bici allà, amb el trànsit que hi ha a Mandri, no hagués hagut cap problema. ¿Vale? Però hem fet a Ganduxer, on el carrer de pujada, tots els col·les, els hospitals, i ens oblidem que el carrer Mandri, si vostè passa a qualsevol hora, veurà que al carrer Mandri hi ha molt menys trànsit. Per tant, aquest senyor viviria a casa seva, i al carrer Mandri, com les voreres són més amples, les persones no estan visquent com aquest senyor a sobre del soroll dels demés. I a més, al nostre barri, per desgràcia per nosaltres, amb la crisi dels últims anys, això de que és un dels barris que la gent més va en cotxe, van més en cotxe perquè hi ha poc transport públic. I jo de totes maneres vull donar les gràcies, com deia aquest senyor, al regidor, que està molt ocupat i que li importem poc. Molt bé. Val. Ja, sí, alguna altra qüestió sobre el pla? Faríem... Hola, bona tarda. Sí. Val. Bona tarda, sóc la Maria Estan. És una pregunta molt concreta. Veig que és un projecte que trigarà uns 5 anys més o menys en donar-se, que acabaran sent segurament 8. La meva pregunta és, aquest projecte l'heu fet en acord amb altres grups polítics que us poden substituir en futur o no? Això ja no hi entro. O és un tema unilateral? Ho dic més que res perquè també el ciutadà de Barcelona, al final estem molt cansats de que si s'inicia un pla, es fa una despesa, es desfà, es fa una altra despesa i al final ens passem mitja vida amb les voreres totalment aixecades i amb coses totalment fetes a mitges. Gràcies. Bona tarda. Dins de les diferents exposicions que heu fet al llarg d'aquesta estona, heu enraonat de permeabilitzar el barri i de facilitar la comunicació tant de vianant com de diferents elements, bicicletes, etc. M'agradaria que tinguéssiu en compte també que sembla que no va en la mateixa línia del que té les zones verdes i especialment aquells que estem en límits del que determina la zona verda, estem tremendament perjudicats en el moment de buscar places d'aparcament verd. Perquè tot i que gestioneu coses d'aquelles de dir una zona que solapa o zona per sobre, zona per sota, al final els que estem en la cantonada de qualsevol d'aquests barris, d'aquestes zones de zona verda, no tenen res a veure amb el que esteu dient aquí en els barris. Mm-hmm.
No quiero insistir más en los temas, pero sí hacer un par de preguntas muy concretas. ¿Para cuándo una normativa sobre bicicletas, sobre el uso? Porque aquí queremos apaciguar todo esto, pero de repente te viene en la calle Tavern, que me parece que va a ser ahora punto de discusión, te viene una bicicleta por la calzada, contra dirección, y tú vas bajando por allá y le das, le dices, oiga, que se ha equivocado usted de dirección, y me pasa lo que decía la señora, insultos. Por tanto, de acuerdo con las bicicletas, pero ¿para cuándo una normativa exacta? Con identificación de la bicicleta, que significa matrícula, con seguro que nos dé seguridad que si nos atropellan alguien responde, porque es que el ayuntamiento dice, bueno, ya seremos subsidiarios, pero es que esta, a estas bicicletas es que ni se les puede identificar. Y otro tema, hablando del transporte público, yo soy utilizo bastante el transporte público y tengo una pregunta. ¿Cuándo se volverá a establecer la misma distancia entre paradas que existía antes? Es una cosa que ya se lo había dicho a usted y me dijo en su día, tal vez hace 2 años. No, es que con los minibuses esto se resolverá. No ha pasado nada. La secuencia de los autobuses es totalmente insuficiente. Todos estos puntos son cosas que se tienen que arreglar ya. Porque para poder sacar transporte privado y llevarlo al transporte público, la primera inversión se tiene que hacer en el transporte público. Molt bé. Si no hi ha més qüestions sobre... Ah, perdó. Ah, no l'havia vist. Jo una mica reafirmar lo del carril bici del carrer Ganduxer. Pensi que han fet el carril de pujada i de baixada de bicicletes, han deixat un carril bus i 2 carrils per cotxes. Que si passa un autocar, que per allà en passa molt a les hores escolars, i hi ha un cotxe, no passem. No passem. Els retrovisors enrossem. O no tenim més remei que passar en el carril bicicleta. Quan no hi ha ni una sola bicicleta, perquè jo visc allà, que pugi pel carrer Ganduxer. És penós. Val. Bé. Sí, una última. Fem una última intervenció. Sí, hola, bona tarda. Bé, en primer lloc, disculpar-me per haver arribat tard perquè no sé exactament quins temes s'han tocat. Només una petita referència, si estava previst parlar o no del tema del carrer Balmes. Jo l'altre dia, mirant per internet, vaig veure que la reunió que van tenir vostès al mateix barri sí que en van parlar del carrer Balmes i dels carrils i pujades i baixades i per tant van donar una opinió i van dir com estava el tema. No sé si aquí ja s'ha tocat o està previst parlar-ne, o no toca avui, i ho deixem córrer, i esperarem 2 o 3 anys més a veure què passa. Val. Bé, s'han dit moltes coses, intentaré respondre una mica fins a on sàpiga, i sí, en tot cas el David que faci uns apunts complementant una mica les meves aportacions, si algú de vosaltres també vol. Bé, en primer lloc, excusem la presència del regidor, però té problemes de salut i bueno, està dosificant els seus esforços per arribar al màxim possible als diferents espais que té de feina, i en aquest sentit doncs, necessita doncs, poder treballar amb una calma relativa, i això no vol dir en cap moment que no interessi el veïnat del barri, sinó que estem en contacte, en diàleg permanent amb ell, informant-lo de totes i cadascuna de les incidències, i intentem treballar, com he dit, ben estretament amb ell. Vull dir que està el seu estat de salut a poc va millorant, però bueno, i esperem que properament doncs, en els altres actes o esdeveniments o consells que hi pugui haver
en els diferents barris, doncs a poc el puguem tornar a anar veient més. D'alguna manera de retallar en inversions que no eren desitjables, però que d'alguna manera es van haver de fer. I en aquest context nosaltres ens trobem que tenim una flota d'autobusos molt envellida, que tenien més de 10 anys els autobusos. Hem fet un esforç d'inversió en la renovació de la flota molt important per guanyar en comoditat i seguretat. També vam, una de les primeres mesures que vam fer va ser posar els busos de barri en diumenges i festius, que també s'havien hagut de treure. Estem desenvolupant la xarxa, que hi ha un soroll i em costa concentrar-me i argumentar les coses. Intento explicar també les coses de la millor manera possible. També estem treballant amb el tema de la nova xarxa bus, que suposa un canvi en la mobilitat, perquè abans partíem d'una sèrie de línies que cadascú de nosaltres coneixíem perquè ens portàvem a llocs concrets, però ara el que fem amb aquesta nova xarxa és estendre la cobertura territorial del transport públic, facilitar la lectura i l'ús de la nova xarxa, perquè ara doncs sabent que hi ha línies diagonals, verticals i horitzontals, no cal saber exactament quina és la línia que ens porta a un lloc concret. Per tant, facilitem que la gent de qualsevol punt de la ciutat pugui fer servir l'autobús. Com he dit, també augmentem amb aquesta nova xarxa bus la freqüència, perquè el problema d'aquesta xarxa bus, faig un incís, és que ara mateix està d'alguna manera descalçada, perquè està la meitat desenvolupada. Tota la seva potencialitat es va manifestant cada cop més a mesura que es va estenent i complementant l'esquema previst de línies. Però com deia, les línies, el que permeten aquestes línies més rectilínies és que fer recorreguts més rectilinis pels autobusos, cada gir brusc en el recorregut de l'autobús fa que aquest alenteixi la seva marxa. Associat a la implantació de les noves línies de bus, es fan mesures de priorització semafòrica perquè els autobusos circulin més de pressa, s'està estenent la xarxa de carril bus també, això també té implicacions en els hàbits que teníem fins ara pel que fa a places de pàrquing que han de desaparèixer, però s'intenta minimitzar les molèsties en aquest sentit. Però guanyem en contrapartida doncs, que el transport públic, l'autobús, doncs, millora en prestacions i servei. En aquest sentit, la valoració dels busos de la nova xarxa bus, no ho dic jo, ho diu una enquesta que es fa periòdicament a l'Ajuntament, és prou bona. Estem parlant d'una valoració de 7. Vull dir que en cada implantació d'una nova fase de la xarxa bus comencem amb un número de passatge i al cap d'uns mesos es dispara molt, perquè aquella línia doncs, realment dona un servei que abans difícilment es donava. Com he dit, amb la nova xarxa bus augmenta la cobertura territorial, no només perquè omple buits, la nova UB9 passarà pel mig del districte, enllaçarà el que és la Bona Nova, les Tres Torres, baixarà per Doctor Fleming i anirà fins al Paral·lel, és a dir, tindrem un nou eix vertical que ara mateix està descobert, no hi ha cap línia de bus que passi per aquesta zona, però a més és d'àmbit metropolità aquesta xarxa bus. Abans les línies que teníem es restringien a l'àmbit de Barcelona, ara arriben ja fins a l'Hospitalet, Cornellà i Badalona. Vull dir que estem aquí facilitant l'ús del transport públic a molta gent que abans es trobava orfe. Tenim a més un problema. La competència en transport públic sí, és de l'Ajuntament, però també de la Generalitat. La Generalitat té aprovada una llei, que és la llei de finançament del transport públic, que es va aprovar el 2014, i aquesta llei el que diu és que s'han de trobar molts mecanismes per finançar precisament el transport públic de les ciutats i dels municipis. Aquesta llei no està aprovada, però no s'està aplicant, i per tant aquí tenim un repte també que intentem
que totes les administracions implicades doncs, hi posin fil a l'agulla. També tenim un dèficit en inversió, que abans teníem uns imports estatals pel que fa al transport públic, que han baixat en els darrers temps, i per tant ens està venint una càrrega a l'Ajuntament pel que fa a mantenir el servei del transport públic molt important. Per tant, estem treballant per mantenir la qualitat en aquest sentit, però el repte és molt important perquè tenim tots aquests condicionants. El bus del barri, sí, el bus, bueno, el bus del barri, com he dit, TMB, el projecte de la nova xarxa bus és un projecte molt important que no ve no és idea nostra, sinó que ve de mandats anteriors, i que està demostrant la seva eficàcia. Però TMB té uns recursos també limitats, i el que sí que, o sigui, el bus de barri, el que hem fet nosaltres des de districte és demanar cartes a la Plató, demanar cartes al cap d'això. Hem fet pressió a l'àrea de mobilitat per treballar aquest tema del bus de barri el més aviat possible. El que passa que TMB ens diu que fins que la nova xarxa bus no estigui implementada, i fins que això té un sentit, per veure quins serveis són redundants amb les línies de bus de barri i quins forats hi ha realment en el servei. Fins que això no es vegi amb les línies de bus de barri, que es basen en l'antiga distribució de línies, doncs haurem de d'això. En tot cas, tan bon punt acabi, intentarem reprendre-ho de la millor manera. Sabem que no és una solució immediata ni que és una resposta satisfactòria, però més no podem fer, vull dir, ho hem intentat, des de districte ho hem intentat, bueno, ho sentim. En aquest sentit, sabem de la necessitat del bus de barri, però aquest és el nostre compromís. Sobre el pla de mobilitat, si és una cosa unilateral, bueno, és una mesura que portàvem com a programa, però que hem intentat fer de la manera més participada, l'hem compartit amb els grups polítics perquè ens fessin arribar les seves consideracions, i esperem, es fa amb tota la voluntat que sigui una eina útil, no només per nosaltres, sinó per qui pugui venir en els mandats següents. Vull dir, no es fa amb cap intencionalitat altra que tenir una ciutat, doncs, sobretot, bueno, més amable i més fàcil de circular per tothom. Sobre la senyora aquesta que no sé el nom, ho sento, que parlava de la subvenció de la bici elèctrica, la invalidesa, bueno, en tot cas, si al final del Consell de Barri no encara ens podem trobar, parlem i mirem la seva situació. Sobre les bicis incíviques, sobre si hi ha normativa de bicicleta, el que passa que també hi ha tot una limitació pel que fa a la vigilància, que intentem estar a sobre, però no podem tenir una vigilància de cada persona. Per això estem treballant per generar una bona xarxa de carrils bici que alliberin les voreres d'aquestes molèsties que provoquen les bicicletes. Però en aquest sentit també podríem parlar de les motocicletes. Les motocicletes passen constantment per sobre les voreres i en contradirecció, i ara que hi ha aquests sistemes de distribució electrònica, no? Perdó. Una cosa amb això que estaves dient, una cosa molt breu. Dius que, i jo t'entenc, del que dius dels ciclistes, però si aquestes banderoles de l'Ajuntament que parlen dels ocells i de no sé què, no s'ha fet ni una campanya de publicitat per part de cap ajuntament, no del Bosco, de cap ajuntament, per dir-li als ciclistes que la vorera és per les persones, que els cotxes, que tenen que anar per baix, sí, que tenen que anar per la por. No s'ha fet cap campanya amb les... Mira, t'he dit abans que no soc anti-bicicleta, no s'ha fet. Llavors, la gent necessita... Perdó. Bueno, totalment d'acord. Tenim molts problemes de civisme en general. Vull dir, aquí tenim corresponsabilitat de cadascú de nosaltres. Però bueno, en qualsevol cas, si puc continuar, intento ser breu, d'acord? Hi ha normativa de bicicletes, hi ha normativa dels patinets i els de més aparells de mobilitat personal. Sobre el seguro de la bicicleta, que sempre surt, no és una qüestió tan fàcil. Hi ha hagut altres ciutats que n'han posat i
i al final els han acabat retirant perquè genera tota una sèrie de burocràcia que és complicat d'assumir. En tot cas, aquest és un tema que està sobre la taula, que s'ha d'estudiar molt bé de la manera de fer-ho, però no és tan trivial com pot semblar a primera instància. No és igual que el de la moto, que el del cotxe, que una altra cosa. No. És el ciclista qui s'ha de fer el seu segur. Sí, però... Bueno, aquest era un comentari que volia fer només Perdó, estava parlant. Abans, quan érem petits, tu ets molt jove, les bicicletes tenien matrícula. No tant, no tan jove, però bueno. Però gràcies. Bé, en tot cas, comprar cotxe... Sí, sobre... A veure, hi ha una normativa, que la normativa de la bicicleta estableix que en determinades amplades de vorera sí que puguin circular les bicicletes i aquests ginys, però en d'altres... Això ho saps més tu, aquesta normativa? Bueno, sí. Això està regulat i en principi sembla que... no sé, a veure... com ho podria dir, sembla que no es posin multes de bicicletes i tot això, però sí que se'n posen, sé que sobta, però de tant en tant ens envien dades i com que les bicicletes estan augmentant molt d'ús, també estan augmentant molt les sancions. Jo l'altre dia passejant pel carrer vaig veure una bicicleta aturada, vull dir, ja ho sé, Bueno, perdó. Perdó. Si podem, facilitarem algun dia, doncs a un consell de barri intentarem venir amb les dades de multes de bicicletes. Bueno, en principi a la nit les bicicletes han de portar la llum. Això també és un motiu de sanció. I per tant, si tots els bicings precisament per això tenen les llums pertinents. Perdó, estic parlant, val? Sisplau. Sí, però perdó, estava... Els seguros, matrícula i seguro obliguen a les motos, a les cotxes i a tots amb un seguro. Bicicleta és vehicle de dues rodes. Molt bé. Bueno, sobre el carrer, perdó, sisplau, no sé. Intento ser breu, intento explicar les coses de la millor manera possible, intentem respectar-nos les paraules entre nosaltres, vull dir... Sobre el carrer Balmes, es va fer l'exposició pública. Ens han passat una dada de Guàrdia Urbana que comenten que a tot Barcelona durant el 2018 4.500 multes a ciclistes. Fins al maig, són dades fins al mes de maig. Val? Sobre el carrer Balmes es va fer exposició pública, es van rebre moltes al·legacions del tema del carril 2+2, 3+1, finalment en comissió de govern es va acordar que el que es fixava era, com era, Xavier, no me'n recordo. Dos de pujada. Un de baixada assegurat i l'últim en funció de quan estiguem. Val, dos de baixada assegurat, no. Ah, dos de pujada. Sí, sí. Dos de pujada assegurat,
un de baixada i el que queda cal veure, com que s'està fent el projecte de Príncep d'Astúries, que també és una afectació important en el trànsit, doncs cal veure com funciona la mobilitat en aquest, no? Perquè una actuació en un àmbit concret repercuteix pel que fa a la mobilitat al seu entorn no més immediat, sinó també fins i tot en entorns una mica més enllà. I en aquest sentit, Balmes es veurà especialment afectat per les noves dinàmiques de mobilitat que es puguin generar quan s'acabi les obres de Príncep d'Astúries. I finalment, no sé si vols dir tu això. No, bueno, que no sé. Ho passem al David. Bueno, que acabi. És que ho ha dit bàsicament tot. El tema de l'assegurança és cert, el tema de les bicicletes és cert que és un problema, és un problema que no estiguin assegurades. El que passa és que si ens emmirallem amb les ciutats que tenen més bicicletes, allà no estan matriculades. Allà hi ha un respecte entre ciclista i el vianant, és a dir, ja s'ha arribat a un punt en què hi ha una educació, és a dir, els vianants són educats, els ciclistes són educats. Bueno, per això dic que és un problema i a més que el tema de l'assegurança tampoc és una cosa que es pugui resoldre a nivell del vostre barri, ni inclús ni a nivell de Barcelona, és a dir, una cosa a nivell general, és a nivell àrea metropolitana, a nivell de les pròpies companyies d'assegurances que fessin assegurança, però vull dir, és un problema complex que no és la primera vegada que es parla. També com matricules una bicicleta, li fas una grapa, és a dir, no és un problema fàcil. És un tema que s'està estudiant i és un problema antic, és un problema que s'està mirant. Ara, amb tota aquesta voràgine de bicicletes és quan surt més aquesta problemàtica, però és una cosa que s'estava analitzant. I l'àrea metropolitana de Barcelona està estudiant si hi ha alguna forma de fer un registre de bicicletes, una matrícula per bicicletes i intentar tenir-les controlades, però és complicat, no és gens fàcil. Sí, però és complicat, sí, és cert, és molt complicat. A més, has de tenir una assegurança, algú que te l'asseguri, que te la robin. Els robatoris de bicicletes hi ha molts. És complicat. Val. Bueno, passem... Sí, ja està, deixem-ho estar. Sí? Passem... Sí, ho va dir. Sí, això és un retorn. Això és un... Sí, és el retorn. Expliqueu, bueno, com sí, perdó. Dintre el pla hi ha un document que parla de tota la participació que hi ha, les propostes. Quan es pengi el pla de mobilitat, que ja estem acabant, llavors hi haurà un apartat que parlarà del procés participatiu, de com va ser el procés participatiu, quines propostes van sorgir i quines propostes s'han... Perquè clar, no totes les propostes que van sorgir són propostes que siguin assumibles pel pla, doncs aleshores es contestarà i tindrà en compte cada una de les propostes. Algunes seran que sí, altres que no i altres seran en estudi. Vale, però això estarà... No, en principi no n'hi haurà cap altre. No, el que passa que com deia el David, o com he intentat explicar a l'inici, aquest és un pla que té una sèrie de mesures i cadascuna d'aquestes mesures s'han de desenvolupar. Aquelles que tinguin realment una implicació important al territori seran compartides, vull dir que això s'intenta fer sempre en la mesura del possible. Això va ser perquè hi havia gent que tenia problemes que va sortir, és que és un conjunt de coses. A la participació va sortir moltíssims de coses. Aleshores nosaltres hem intentat agrupar-les. I una agrupació ha sigut gent que tenia problemes al tot el material al bany perquè les voreres eren estretes, perquè hi havia molt de trànsit, perquè hi havia molta il·legalitat, perquè hi havia molta concentració de vehicles de càrrega i descàrrega. Aleshores nosaltres vam pensar, escolta, una cosa que agrupi unes quantes d'aquestes propostes és pacificar tota l'àrea. D'acord? Aleshores, la proposta és pacificar tota l'àrea perquè totes aquestes intervencions diferent gent estigui contemplada. Perdó, no hi ha perill que expulsar, diguem, els cotxes de tota aquella àrea, les àrees circumstants pateixin més? No, la idea no és expulsar ningú. La idea no és expulsar, és a dir, la idea és que... Clar. Sí. Clar, la idea és que el veí pugui arribar a casa seva, pugui per arribar, i el que està de pas, el veí del carrer Laforja, i el que està de pas, clar.
rampa és una planificada per seu costat? Dependrà de l'escenari. És a dir, potser hi ha moments en què rebrà més vehicles, però aleshores el que intentarem és també, el que us deia, implementar mesures tecnològiques perquè els cotxes puguin circular amb una hora de verd, o que hi hagi més temps de... És a dir, intentarem que la xarxa bàsica, que és aquesta que vostè diu, però passant més cotxes, es sincronitzi millor, hi hagi sí, més... Sí, hi haurà més cotxes pel carrer. Ha, clar, és a dir, si els traiem d'un puestos, no, molts més no, molts més no, perquè tampoc passen tants ara. No tots no, no tots no, tots no, home, no tots no, perquè hi ha alguns que no, que alguns que van allà, és a dir, la gent anirà continuant a cuinar dels pàrquings, la gent podrà continuar a casa seva, vull dir, una part, com vostè diu, les desviarem, correcte. S'intentarà, o sigui, no té... Per... Amb això que explicava de la illa, hi ha una cosa que vostès han posat aquí que a mi no em queda clara i que les senyoretes han mencionat, lo de la construcció de passos elevats, això què vull dir? Preferència no, construcció de passos, és que posa passos elevats. Per dos, aquests passos als quals el vianant està a nivell de la vorera, al nivell del pas, passarà el cotxe quan passi passarà per sobre del pas de vianant. Aquests passos, que, és a dir, tu tens la vorera i l'altra vorera i tu vas pla, de pla. És una de les idees, perquè no hi ha cap projecte físic encara, no hi ha res concret. Val. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Espera't, sí. Respecte al tema de la targeta rosa que havies comentat, en principi no coneixem el teu cas en particular, però en prenem nota i mirem a veure què ha passat i el revisem. Però en parlem. Per això... Sí, en parlem després, d'acord? Sobre si passaran més cotxes per les vies, clar... O sigui, el pla de mobilitat es fa precisament per rebaixar el pas de cotxes en general a la ciutat. Totes aquestes mesures que s'han explicat és perquè la gent d'alguna manera doncs passi els seus hàbits de mobilitat, els vagi passant a altres sistemes de transport, sigui a peu, sigui en bicicleta, sigui en transport públic, i per tant totes aquestes mesures que d'alguna manera facin una mica més difícil cada cop passar amb cotxe per dins de la ciutat han d'anar acompanyades també d'aquestes mesures complementàries. Per tant, s'intenta. Sí. Bueno, no té per què, no té per què, però això s'ha de treballar a poc i anar creant nous hàbits perquè tenim un problema greu de contaminació a la ciutat. Una darrera pregunta que ell l'ha demanat. No, perdó, rápido y contundente, sin perder tiempo. Ni el mòbil, el telèfon... Perdón, me perdona, pero no ha tomado nota lo que le dije antes sobre la placa Adriano, sobre General Mitre y la placa Adriano, las aceras, pues dos personas no caben. El triángulo que está, nunca lo han podado, ¿sabes? Bueno, es un árbol. Sale una planta que es como chicle. Y bueno, sobre todo yo le insisto encarecidamente, porque esto, cuando el señor Puido ya estaba ya el otro gobierno, cuando se inauguró la biblioteca de Joan Maragall, venía Triozar y me conoce. ¿Qué pasa con la Plaza Adrián? No, está en cartera. Los bancos, eso... Le insisto que ya el señor José María, que era vice con Selle y técnico y de movilidad, me dijo, José Antonio, pronto lo que va se va a poner los bancos. Está en la residencia de las personas mayores que no se pueden sentar porque eso es hierro, si pasa por allí, bueno, bajito a car de tierra. Se han implantado los otros bancos, con voluntad todo se puede hacer, yo no es que fija nada, yo me ha costado muchísimo sacrificio venir, he estado en todas las reuniones, llevo, bueno, una faja que ya estoy ardiendo, pero bueno, con voluntad todo se arregla. Yo le insisto y le repito otra vez, la estatua esta que hay en... delante de la fuente, está cortadísima, cualquier día
con perdón peta y al que le coja, Dios quiera que no le coja a nadie. El agua que venía de allí era del Guinardó y del Puché, que era riquísima. Claro, debido a aquellos años no se trabajaba con cemento. Estuvimos allí, yo estuve con los conchellés, están hechos de adobe, de tierra, que claro. O sea, ese agua ya se perdió. La fuente, hay un álbum y documento con las flores acuáticas horizontales y pececitos de todas. Eso era precioso. Ahora lo lleva la fuente, no lo lleva Parque Jardines. Esto lo lleva la Tere, que la encargada de Monterola, el parque de Casablanca y otro sitio más. Aquello es una birria. Val, sobre plaça Adrià, ara mateix tenim una petita intervenció de manteniment, de millora del verd i, bueno, no sé, pots explicar una mica? No, perdó, no s'ha millorat nada. Sigue en los bancos. Sí, molt breument. Hi ha una petita intervenció a fer de manteniment a la plaça Adrià en si, el que és la zona, diguem-ne, de plaça com a tal, que bàsicament és una millora en el verd que s'ha anat perdent i algun del que vostè estava comentant. Yo le digo lo que nosotros podemos hacer este año, lo que le hablaron en el pasado no le puedo contestar porque ni estaba ni me lo transmitieron. En todo caso, la propuesta es hacer esa pequeña intervención, una intervención que dignifique lo posible, con un presupuesto muy reducido que tenemos para hacerlo, lo que es el ámbito en sí de la plaza, el verde y lo que es el suelo de Sauló, y a partir de aquí una propuesta que hay y que estamos estudiando también, que es la mejora, digamos, más integral de todo el ámbito, que podría llevar, digo, podría, y por tanto lo pongo en condicional, a la posibilidad de acabar cerrando al tránsito la salida hacia Muntaner, que nos permitiera darle una visión de eje y siendo... Entonces, esto es por un lado. Y por el otro lado, la petición que usted hacía respecto a la calle Camp, que evidentemente conocemos también. Allí usted sabe que tenemos, usted y ustedes, todos los que son del barrio, conocen que tenemos una de las líneas principales de conexión en tema de transporte público. En este momento conocemos, tanto TMB como nosotros, somos conocedores, que es un paso muy estrecho, es un paso que cuando llega para girar a Prats de Molló, pues el autobús, que es un autobús articulado, va muy justo, y estamos intentando ver cómo mejoramos ese giro desde CAM, que nos permita, por un lado, dar más seguridad a todos, que es nuestro objetivo, el nuestro y el de ustedes, y a la vez ser capaces de darle más mejor presencia en las aceras, porque ahora mismo, sobre todo la que es la banda, digamos, la banda de izquierda, de Cam hacia Prats de Molló, pues tiene bastantes dificultades. Eso también permitiría acabar de mover el paso de peatones, que en este momento está muy justo a la altura de Prats de Molló. Hemos tenido algún pequeño susto, no ha ido a más, pero no queremos que se repita y, por tanto, necesitaríamos mover el paso de peatones un poquito más hacia Prats de Molló, dirección Mitre, para entendernos. La plaza Triángulo, hay una plaqueta, sí. Prohibido de aparcar todo moto. Bueno, el tema de las motos, ya de este punto se nos escapa. Gracias. El autobús, yo lo he llevado, yo lo he conducido por toda Europa. Vale. Sí, vale. Bueno, plaça Adrià està sí, sí. Conseller. Sí, del barri serà ella ara. Val. D'acord, passem al següent punt de l'ordre del dia. Quin era el següent? No me'n recordo. Quin era? Sí. No, fem dos punts. De quins? De què? A l'autobús. Vinga. Una cosa que no costaria ni 5, cap despesa econòmica, seria que aquest únic autobús que puja per arribar-ho tingués parades amb més freqüència.
hi ha molta distància d'una parada a l'altra. Sí, sí. Això és una cosa que no costa absolutament una sola passeig. Per tant, seria només donar l'ordre de TMB, qui sigui, però que posi parades amb més freqüència, a menys distància. Bueno, sí que costa perquè hem de posar més pals d'aquests que tenen uns diners. Bueno, sí, sí. Bueno, molt bé. Sí. Bueno, prenem nota, no, jo no. Però no m'hem rigut. Que no m'hem rigut, que he intentat ser amable, o sigui, no sé. I n'hem pres nota i n'hem apuntat. Escolti, jo no m'enric de... Que no m'enric de ningú, li estic dient, amb tot el respecte. Bueno, doncs es veu que no es pot dir res en aquest món que no sigui ofensa, no sé. En prenem nota, en tot cas, ho comunicarem, però va molt bé, entès. No he dit res, sóc molt seriós i ho sento si l'heu fet, d'acord? Ho sento molt i no era la meva intenció, d'acord? Molt bé, passem al següent tema. Can Ferrer. El jardí de Can Ferrer, bé, és una informació només de dir que les obres ja han acabat, les ha recepcionat Parcs i Jardins, i que el proper dia 28 doncs esteu convidats a una petita festa de sí, per... el jardí de Can Ferrer. El jardí de Can Ferrer, al fons 12. És un nou espai verd que es guanya al barri. Intentem, en la mesura del possible, esponjar aquest barri dins d'aquesta trama urbana tendència que tenim, intentant habilitar espais verds en la mesura del possible. S'ha obert fa el 2016 el jardí de Muñoz Ramonet, ara obrim aquest de Can Ferrer, i en aquesta mesura, que no és ben bé de verd, però també intentem fer més amables els barris amb això d'intentar guanyar espai pel vianant, no? Hem intentat treure les motos de la part de voreres estretes de Balmes amb el jardí amb el carril de serveis, a Príncep d'Astúries mentre no s'han fet les obres també. A Tosset hem actuat amb les motos, aquí a Via Augusta també. Bueno, són mesures petites que intentem esponjar el barri per fer-lo més amable. En tot cas, com deia, el 28 de juny a les 6:30 esteu convidats i convidades. I la gent porta el gos, que és la corrella, llavors el gos que queda allí al passo va a convidar la gana i molta gent va a convidar la gana. Bé, com deia, el 28 de juny a les 6:30 a Can Ferrer, al fons 12:48, no? Davant del carrer Oliana. I per acabar, abans de passar al... Pues, si em permet, senyor Llano, seré molt breu. Estic molt content que s'inauguri per fi la primera fase o la segona del Fons 12. Aleshores, com que s'ho vull d'allà i és com un fill molt desitjat que ara comença a venir, només tinc un matís perquè aquí deu haver-hi algun tècnic municipal que segur que m'entendrà. I ho tinc escrit per ser brevíssim, perquè sé que aneu malament de temps. Moltes gràcies. La meva demanda, i un prec als tècnics, és que hi ha uns deficients acabats d'execució en la tanca exterior, a la que va paral·lel al carrer Fons 12. Indistintament de que s'hagi fet la recepció provisional de les obres, això és una qüestió de gust, no sé si s'han fet, però s'observa una deficient cavitat, com deia, com ara els arrebossats amb esquerdes i entregues, entre els arrebossats vells i nous, el que en diem vulgarment pegots. Algun pany d'arrebossat bufat. Hi ha descrostonaments en els pilars de l'antiga tanca, aquella que era de forja. Està o provisional o mal resolt. I per acabar, el que és la part horitzontal, i no entro en temes de judicar sobre les qualitats tècniques del Corten i tot això, que
com que no tinc el plec i no ho sé, però el que es veu és que, per exemple, l'aresta que està sota la tanca de Corten, pues, l'aresta a uns llocs hi és i l'altre no hi és. O sigui que allà ni l'encarregat de les obres, ni la direcció facultativa, ni cap tècnic de l'Ajuntament, suposant que estigui entregat, se n'ha donat compte. I hi han esquitxades les pintures, hi ha llocs que han pintat 4 vegades i queda un munyigo de pintura. Vull dir que és una cosa que amb una mica de gust, en 2 o 3 hores això se soluciona i com a mínim entrem, a dins té molt bona pinta, des del que es veu des del carrer, però això desmereix. O sigui, a mi el que vaig dir vulgarment a la meva dona, dic que això és un acabat d'autodidacte, és un acabat d'autoconstrucció i d'arquitectura o de construcció casernària, que els que vam fer a l'Emili sabíem com feien les coses. Moltes gràcies. Entres i veus que hi ha un forat, allà, etc. I això en 2 o 3 hores es pot arreglar. Gràcies. Sobre la tanca exterior, efectivament, nosaltres també hem detectat algunes mancances que volem treballar in situ i aquesta setmana vinent ens hem quedat amb els serveis tècnics per fer una revisió de la tanca exterior. Sí, sí. Molt bé, gràcies. Bé, aquest era el punt i sobre Casal de Sant Ildefons, doncs també és una informació que volíem comunicar. Aquest era un espai que era molt usat pel barri, d'ús per la gent gran, de com a centre de dia. La gent que el portava doncs, tenia una sèrie de dificultats d'horari i de disponibilitat de temps. Hi havia el perill que aquest espai deixés d'oferir el servei i com a ajuntament vam creure que aquesta era una cosa important a posar-hi fil a l'agulla i vam treballar des de bon començament per solucionar aquesta qüestió. No ha estat una qüestió fàcil perquè s'han hagut de fer moltes converses amb la comunitat de propietaris, s'han hagut de resoldre diferents qüestions tècniques pel que fa a la sortida d'emergències, l'accessibilitat també, hi havia també reticències per part de la comunitat de propietaris, però que al final amb diàleg i bona voluntat hem aconseguit acabar les obres d'aquest casal i aquí ja... No, això és punt verd, no? Ah. I no tenim el... No, pues, que no el teníem. Perdó. Què vols? Sí, és que... No, és que no funciona. Llavors, us informem també una mica us volíem projectar aquí les imatges de l'estat interior, però no podem. Creiem que és un guany pel barri important. Si després us voleu acostar a veure les fotografies, bé, ens disculpem pels problemes tècnics, però en tot cas, el dia 21 de juny hi haurà la recepció i el lliurament de l'obra al districte. El 15 i 18 de juny es farà la neteja del casal, el 22 de juny es farà el lliurament i l'entrega i l'entrada de Sintagmia, que serà aquí els encarregats de la gestió del casal. La formació, bueno, hi haurà un procés de prova, no? per veure que tot funciona i la inauguració, bueno, inici de la programació el mes de juliol, però la inauguració, vull dir que a partir del mes de juliol ja estarà operatiu, però a partir de l'octubre doncs, seria d'alguna manera la inauguració oficial. Per tant, aquesta era una informació que també volíem compartir i res, ara ja seríem al punt de pregs i preguntes. Serà l'Ajuntament que ho gestionarà? Sí, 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 sí. Gestionar. No. No. Perdó, aquest casal... Sí, Xavier. Parleu de tot i tot. Xavier, vols respondre? Aquest casal, quina utilitat tindrà o quina activitat? Quina activitat tindrà? Com qualsevol casal de barri... Ai, perdó, casal de gent gran, amb uns horaris... De gent gran. De gent gran. Abans hi havia... És Maria Cubicent 11,
perquè el situïn, que abans el portava a la parròquia, com vostè ha explicat, però que en els últims anys, degut a per problemes d'ells, diguem, de disponibilitat de recursos, semblava que al final havien d'arribar a tancar, perquè no disposaven de la capacitat i tal. Vam parlar amb ells quan ens en vam assabentar i vam arribar a un acord perquè ens cedeixin, perquè hi ha un acord de cessió durant 25 anys d'aquest espai per tal de que desenvolupem un casal de gent gran de barri, de districte. Els horaris s'han dit, em sembla que és si és de 9 a 1 i de 4 a 8, crec recordar, o de 4 a 7, no em faci molt de cas amb les dades exactes perquè segur que m'estic equivocant. Però en tot cas, el que nosaltres proposem és que a partir de finals de juny, aquest 22, 23, 25, 27, el dia que vostès vulguin, s'hi adrecin, primer el coneguin físicament, quin és l'espai, la renovació que s'ha fet una renovació integral, totalment, s'ha millorat el tema de l'accessibilitat, com deia el conseller, abans ja havien uns graons, han desaparegut, per tant està tot a peu pla, per entendre'ns, i a partir d'aquí que ens coneguem, les persones que ho portaran, els responsables, i ells els hi podran explicar quines són les seves propostes, però també recollir les seves peticions. Si vostès volen demanar algun tipus d'informació específica o el que sigui, la recollirem i la idea és que a partir del setembre estiguem en ple funcionament. El juliol és per conèixer-nos, per posar-ho tot en marxa, també evidentment per donar servei, però sobretot el que volem és que a partir de el 2 de setembre, estigui en ple funcionament. Val, i ara passaríem a l'últim. Si hi ha alguna qüestió més sobre aquest punt, cap problema. No? Val. Doncs ara passaríem al punt de precs i preguntes. Si vols. Bueno, sobre la plaça Adrià entenem que la tenim resposta, però bueno, repassem les persones que han fet les preguntes, el José Antonio Armado i l'Enric Vilar. O sigui, hem respost, no? Vale. Val més, entenem que també hi ha la Carme Born i el Ramon Lloses, no hi són. Després, les obres del carrer Tavern, també hem respost. Sí, l'asfaltat, no hem dit res. Ah, vale, doncs José Mata. Vale, doncs vols fer la pregunta o ja... Quines obres... Vale. O respons es tracta, és... tracta d'un asfaltat de manteniment del carrer, de millora de l'asfaltat. I les obres seran el dia 21 i el 19 i 20, del 19 al 21, però el 19 i 20 seran treballs previs i no es talla, no?, el trànsit el dia 21. Clar, aquestes obres de manteniment les fem de manera rutinària, comunicant amb els cartells de senyalització excepcional, prohibit aparcar... sí, val? Després, el jardí de Can Ferrer, entenc que no? El Josep Maria... No? El concert de Pau Casals, José Mata... Sí, per què no es fa aquest any, no? Per què es fa aquest any a Ciutat Vella i no a... Bé, perquè estem amb les obres del Turó Parc, hi ha una sèrie de disponibilitat de l'espai per part dels tècnics que fan les obres i com que l'estructura que s'ha d'instal·lar allà és tan grossa, doncs fa inviable aquest any fer-ho al Turó Parc. No ho sabem. És veritat que nosaltres ens anem assabentat com a districte quan ja la decisió estava presa, saben que som una organització molt gran i no sempre tota la informació flueix amb els circuits que caldria. En el moment en què ens hem assabentat hem intentat també justament el que vostè deia, buscar un espai alternatiu que pogués ser en el districte, però ja l'acord ja havia estat molt avançat i tot i que com a ajuntament també pretenem en aquest cas que a Ciutat Vella no hi passi tot, perquè la veritat és que passen moltes coses a Ciutat Vella i no totes han de passar ja obligatòriament, aquest any ja estava la decisió presa, però és evident que nosaltres el que hem reclamat, un, és aquesta millora de la comunicació que li deia al començament. L'altra és que evidentment aquest concert
que té tan bon resultat pel districte, el recuperem i no tingui algú la tentació de, doncs, que costi després de que torni a pujar fins a l'àmbit del Turó Parc. Exactament, nosaltres hem reclamat i hem demanat, intentarem estar més atents, també li dic que ja entonem el mea culpa de no haver-nos assabentat a temps de que aquesta situació es donava i per tant doncs, això, treballarem perquè l'any que ve torni. No, sobre este tema, yo he estado en contacto como presidente de la Asociación de Comerciantes Vecinos del Turó Parc, he estado en contacto con la Fundación Pau Casals. Ellos habían planteado la posibilidad de hacerlo en los jardines del DIR, incluso en la Plaza Wagner. En estos dos sitios yo entiendo que se podían haber hecho en cualquiera de los dos. No, yo he hablado con ellos y ellos me han dicho que se los denegaron allí y les han dicho que en la Plaza del Rey. Yo lo he hablado directamente con las personas de la Fundación. Yo he hablado personalmente con ellos. Bueno, vale, yo no sé quién ha sido, pero la cuestión es esta. La cuestión es esta para que sepan un poco la información que tenemos. En Plaza Wagner hacemos un concierto de habaneras para 500 personas. Lo hemos pospuesto precisamente por las obras del Turó Parc, que hemos tenido que suspender todos los actos de la fiesta nuestra y los hemos trasladado al 21 de septiembre. Pero se podía haber hecho naturalmente en el DIR, se había hecho perfectamente porque había un sitio sin ningún problema. Pero las razones que me han dado ellos son estas. Esto es lo que ve. Yo he hablado directamente con el presidente de la Fundación. ¿Vale? Sobre el carril bici, Santa, ¿tem respós? Vale. I sobre l'autobús també, no? Ah, això no? Vinga, va. Això no volia comentar una cosa que... Ara em renyarà aquest noi tan jove. Bueno, aquí posa també freqüència. Mira, el micro. Però tinc una veu que em sentiu aquesta. No, però és perquè és gravi. Un minut de glòria. Una cosa molt, molt interessant, de veritat, perquè els compren els autobusos, no rieu. No. Els autobusos nous hi han una X llocs per persones amb poca mobilitat, que si pugeu un autobús veureu que entre les mamis con niños, que afortunadament hi ha més nanos al món en aquest moment, i les persones grans o que no ens costa caminar, hi ha pocs. Però després, l'alçada que hi ha de la base de l'autobús fins a la cadira, de veritat que ningú l'ha mesurat, però és bestial. I no sé si teniu pares o mares, de veritat pregunteu-li, els autobusos nous, veus les persones agafar amb les dues mans el seient per pujar-se i després agafar-se per baixar-se. Llavors el senyor que ha dissenyat l'autobús, el país que sigui, té unes cames de nassos i es troba fantàstic, però si contem que les persones que fan servir l'autobús tenen una certa edat i ens costa bellugar-nos, home, m'enteneu? I no ho dic jo solament, perquè jo que vaig... Això per... I el de la freqüència, i jo em sap molt de greu, és freqüència i distància, perquè aquesta història de... A veure, ara vostè es baixa al carrer Muntaner, camina 300 metres més, agafa un altre autobús, és fantàstic. Quan vas amb bastó, plou, portes un nano amb cotxet, i tens que fer aquesta història d'agafar, de vertical, horitzontal, caminant 400 metres, home, algú s'ha plantejat que sona, queda molt maco, el de vertical, horitzontal, és molt interessant, però el passar d'un autobús amb un altre per canviar d'horitzontal a vertical, entre, com deia la senyora, la distància de parades, realment alguns pensem que és una mica massa, la distància. Aquest senyor que és el gerent ja sap que jo sempre demano això, veritat, a més. Gràcies. Vols dir alguna cosa? Sí. Evidentment no sóc el tècnic que dissenya els autobusos, però en la meva vida anterior treballava a Transports Metropolitans i alguna coseta els meus companys han intentat fer que prengui. Alguna he aconseguit, la majoria no. El tema del disseny, és evident, és veritat que més en els últims anys, per sort, hem guanyat més espai per les persones amb problemes. Al començament hi havia un, després hi va haver dos, hem deixat ara un espai, perquè evidentment també els vehicles de mobilitat personal cada vegada són més amplis, són més grans i hem d'intentar donar el màxim de resposta.
hi ha ara dificultats amb els que tenen aquella gran bateria al darrere, les persones que van amb aquell tipus de situacions, perquè la rampa doncs, no té a vegades tot el pes que hauria de tenir o la ubicació. S'està intentant millorar i jo crec que si ho mirem amb una distància una mica llarga, tots arribarem a la conclusió de que la millora s'està produint. No? Pel que fa al disseny, és veritat que hi ha uns quants seients, els que estan als elements centrals, que són els més alts. Aquests són els que estan situats sobre els eixos de l'autobús. Si vostè es fixa just a sota, trobarà les rodes. Això vol dir que aquests, per lògica, perquè a més té tot l'espai de suspensió, etc., aquests han d'estar més aixecats. El que s'ha pretès, en alguns models és més aconseguit, li dono la raó, en d'altres no tant, segurament des del meu punt de vista, això és una valoració molt personal, els que venen de Suècia doncs, estan millor acabats que d'altres que venen d'una altra banda, però això entra dintre la valoració. El que s'intenta és que després, just passat aquests, n'hi hagi 8, 4 i 4 que estiguin situats més baixos, amb aquesta lògica. Alguns després tornen a créixer per la mateixa lògica cap al final. Bueno, el que li vull dir amb això és, evidentment s'intenta mirar el tema de l'accessibilitat, no sempre és possible, les condicions físiques són les que són, aquests autobusos tenen 18 metres, els que són articulats, i amb els de 24 ja no li explico, no? És molt més complex, però vaja, intenten, no sempre ho aconseguim, perquè a vegades és veritat que quan els tècnics de TMB van a veure l'autobús, bona part del disseny ja està fet, no? Hi ha una part de la nostra visió de l'accessibilitat, jo diria que és de les més estrictes en un àmbit no menor de tota Europa, eh? Jo crec que aquí ens podem situar dels capdavanters, mai ets el primer, però també en aquest cas som dels millors. I pel que deia el tema de les freqüències, és veritat que en aquesta fase hem intentat, o TMB ha intentat en aquest cas, a posar més a prop, trobar més a prop aquells encreuaments entre dues línies. En alguns casos, ara no li sé dir quins espais concrets, eh? Però jo recordo que en algun moment que hem fet l'explicació hem trobat alguna possibilitat de trobar-ho, perquè la lògica justament és aquesta que vostè diu, si un té una distància molt llarga, l'altra parada, això desincentiva. Més enllà de que a sobre si tens dificultats de qualsevol tipus, el carret o el que sigui, doncs encara més. La idea és justament que estiguin el més a prop possible, no sempre és possible, no sempre s'aconsegueix, i és veritat que a vegades en carrers amb molta pendent, com vostè deia abans, això encara s'incrementa més. No és que hi hagi més distància, però la sensació per nosaltres quan intentem anar d'una parada a una altra, pel motiu que sigui, és més difícil. Ja. La proposta que tenim, la proposta de nova xarxa, és que nosaltres, com a usuaris, puguem trobar el màxim de parades de les línies verticals i horitzontals el més properes possibles. No sempre s'aconsegueix, hem pres nota de la seva petició. Ja li dic que això és una planificació molt de ciutat, però en els nostres carrers, no només en els nostres, si vostè va a Nou Barris o va a Horta o va a altres dels barris amb tantes pendents, doncs intentarem, en la mesura del possible, no sempre serà, plourà a gust de tothom, però intentarem que sigui el més curt possible per tots. Abans de continuar, volia agrair simplement l'esforç del senyor per venir, sabem que li ha costat, però en tot cas, gràcies per venir. No, però es verdad que es muy interesante lo que le digo, ¿eh? Uh-huh. Sobre todo los bancos, porque está el turo padre, los viejecitos, y bueno, y yo, porque si me ve... Bueno, per això agraïm l'esforç de venir i de la senyora també amb la invalidesa, que sabem que és complicat venir a la tarda, però bueno, però en tot cas... No hem acabat encara amb les preguntes. Continuem, bueno, sisplau. Muchísimas gracias por atender. Podem continuar amb les preguntes? Sí, que queden quatre preguntes. Vinga, i acabem. Bueno, sí, però unes quantes són... Sí. No, que ja... Ara. Va, ara venen unes quantes de mobilitat, que si ja us les hem respost, doncs, si us plau... Va. Vinga. Ja, bueno, sí, també podem anar per aquí. Vinga. Molt bé. Sí. Però no hem acabat encara. No hem acabat encara. Vale. No. Molt bé. No, ja. Ja sí.
Pero hay mucha gente que todavía sí. espera una respuesta por sí. nuestra parte. Ah, sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, t'esperes o te'n vas, si vols. Vale, ja no pots. Respecte a mobilitat, a veure, vinga, va. A Diagonal, des de Passeig de Sant Joan fins a Francesc Macià, el recorregut aquest el fan 3 o 4 autobusos, el fa el 30. El fa el 30, el 33, el 34 i el 6. Aleshores es dona la casualitat de que quasi bé passen seguits, llavors el primer va ple i els dos segons, i després tarden 20 minuts a passar i tornen a passar tots tres seguits. Clar, dir, això és una cosa que estàs allà i dius, ha passat el tercer, ara em tinc que esperar 20 minuts. Clar, siguent el mateix recorregut, dius, si és manera d'organitzar-ho, de què passessin cada 5 minuts un, però és que et passen sempre, tots tres seguits. I després es passen 20 minuts que no en passa cap. No. I després una altra cosa, el carrer Balmes des de la plaça Molina fins a la Diagonal, només, o sigui, no hi ha cap parada d'autobús, abans n'hi havia. Però plaça Molina, des de la plaça Molina i fins a, després de la travessera tocant a la Diagonal, no hi ha cap parada d'autobús, són, molt, són 8 o 9 travessies. A Balmes, des de la plaça Molina té una parada. I la següent la té la Diagonal. Els altres dies no... En Marià Cubí hi era, ja no hi és. Escolteu, escolteu. Doncs l'hem tornat a posar. Escolteu, hi ha una sèrie de preguntes encara de gent que... Ja està. Sisplau. Temes de mobilitat. Sí. Sisplau. Sí. Sisplau, sisplau. Que hi ha gent que ha demanat paraula i han de poder... Que ha fet tot el que tocava i, sí, i n'hi ha uns sense, quants coses. Sense saltar-se els torns ni fent coses així que no toquen. El Toni Bonvehí, Josep Ignasi Pujol, Maria Rosa Orozco, tu mateixa, places d'aparcaments zona verda, no? Podria realitzar perquè n'hi ha moltíssim. Jo sóc, perquè... O sigui, per aparcar voltes i voltes i voltes, en canvi per la part, si tires més amunt, n'hi ha moltes més, quan els edificis tenen molts parcs cobrats, en canvi per aquí baix, no n'hi ha moltes. Hi ha molt aparcament d'invàlid, molta... Aquesta és una realitat de sembla que algú ho deia, no? El tema de les places reservades a persones amb discapacitat, hi ha una normativa, és veritat que ha anat creixent molt i que jo crec personalment, sí. Crec personalment que haurem de fer algun tipus de revisió a no trigar massa, entre altres coses també per la pròpia gestió, no només de les condicions que s'han d'establir, sinó també per la pròpia gestió, no n'estem plenament satisfets de com està funcionant, però en tot cas és veritat que les que es donen és perquè les persones acrediten la condició, la necessitat. Bueno, és veritat, per això li deia jo que en el tema quan acrediten, després la gestió és una altra cosa perquè és més difícil aquest seguiment, no fem com en altres moments, doncs jo que sé, fins i tot una fe de vida que es feia amb altres coses. Ho mantenen, sí, amb això. En tot cas, el tema de l'àrea verda en aquesta zona, és veritat que en el tema de l'àrea verda i l'equilibri amb zones amb àrea blava, per tant aquesta lògica, abans el David Soler quan explicava el pla de mobilitat ho deia, no? Per una banda, bueno, no sé si aquí ho hem explicat, perdonaran perquè hem entrat i sortit algun parell de vegades i potser m'he perdut una part de l'explicació. Nosaltres en el que és encalçada en els barris s'ha fet un comptatge de nit i aquí a Galbany és on més patim, on estem al punt de la saturació, els comptatges que es van fer, per tant necessitem trobar-ne algun espai, però també és veritat que l'àrea blava, que és una àrea que permet a les persones que venen a comprar, per tant a donar aquest element de comercial que té el barri que necessita, doncs fa que, ostres, a vegades l'equilibri no sigui fàcil. La incorporació de nous sistemes de transport i dotar-los de sentit, com pugui ser en el cas que hagués necessitat, bueno, el cas de Bori Fontestà, per exemple, el tema del carril bici o el que sigui, doncs fa que la cosa es tensioni una mica més. Intentem sempre, en la mesura del possible, dotar aquest equilibri. Ens revisarem aquesta zona intentant sempre, evidentment, que el primer sigui el resident respecte a l'altre.
Això sempre intentem posar unes quantes places més, però sempre, ja li dic que sempre el que ens acaba passant és que s'omplen i intentem posar-ne alguna més. És veritat que aquí també tenim una tipologia de cases que algunes d'elles, alguns dels edificis, no tenen aparcament soterrat, no, i això dificulta, dificulta molt la possibilitat que una part d'aquests vehicles passin soterrats, que és el que intentem a bona part de la ciutat. Però ens ho mirem pel tema de l'àrea verda, de veure quina zona podem dotar, com li deia, contra l'àrea blava, perquè no tenim una altra opció. Guillermo Menta. Perquè sapigueu, esteu assabentats del que dic, perquè un dia em crideu, vosaltres junen la Guàrdia Urbana i els de permisos i ho parlem. M'entens? No és el tema ara aquí. Aquí tinc denúncies fetes per mi, pedres que m'han tirat els taxistes del Bacarrà. O sigui, un dia quedem amb vosaltres, en truqueu i ens entrevistem perquè és més tema Guàrdia Urbana. Eh? Enric Vila, Vila. La pregunta és, bueno, jo sóc veí del carrer Santaló en el tram comprès entre Via Augusta i Plaça Adrià, i creuar aquest carrer cada vegada és una activitat de més alt risc, perquè els cotxes, encara que és una zona de 30, doncs pugen a una velocitat bastant considerable moltes vegades. Santaló, entre Via Augusta i Plaça Adrià. I la pregunta és si teniu previst algun sistema de reducció de la velocitat del tipus que sigui. Aquesta zona que comentes, permetràs que et tutegi, ens coneixem, eh? I per tant permetràs que et tutegi. En aquesta zona actualment no hi ha previst, però sí que és veritat que hi ha una previsió d'anar incorporant elements de dissuasió, en aquest cas semàfors, perquè al final aquest és l'element que tots entenem de manera més evident al tot al llarg del carrer Santaló. És veritat que més carrer Santaló, des del nostre punt de vista, en algun moment ens l'haurem de pensar en tota la seva integritat, perquè no només és un tema de la velocitat dels vehicles, és també tot al voltant del mercat, com sortia abans, doncs, hi ha tota una sèrie de tipologies i patologies de l'espai públic en concret i de tot el que significa, que ens l'haurem, segur, ens l'haurem de pensar de dalt a baix. Però mentrestant no tinguem aquesta capacitat, intentarem anar posant. Ara, si disposem de partida econòmica suficient, en posarem davant del mercat, però la nostra idea és anar a posar-ne perquè justament és una de les zones que Guàrdia Urbana ha detectat com amb alta velocitat, i aquesta interacció amb el peató, aquell que intenta passar, la veritat és que massa vegades se la juga. I ara, per acabar, les últimes intervencions és sobre el tema gossos. Maria Àngels Franco. Sí? Vinga. He preguntat si era només els temes aquests, van dir que qualsevol tema. I llavors vull dir, a mi m'ha sorprès els acords aquests de no deixar entrar gossos en els parcs. Vull dir, ni tan sols lligats. Vull dir, perquè en aquests moments deixen entrar, els hotels cada vegada deixen entrar més gossos, en els restaurants també, en el metro deien, no, és que serà una d'aixòs, i el metro, jo no conec a ningú que hagi tingut cap problema amb algun gos, i que aleshores amb els parcs, vull dir, es prohibeixi fins i tot que passin pel mig, ni lligats ni res, ja no passejar-los, sinó circular-hi, com si fos la cera, no es permet. I a més diuen que posaran gent per vigilar, per impedir que entrin. Ja ens vull dir, i em fa efecte que seria, per una banda, crec que, jo no tinc gos, però per una banda em fa efecte de que els animals aquests necessiten passejar, vull dir, necessiten sortir, necessiten tenir un espai. I vull dir, el que es tracta, el problema no és dels animals, sinó és dels propietaris, de la gent que els porta. Pel carrer lligat. Exacte, vull dir que els obliguin a portar lligats, que els obliguin a vigilar. Vull dir, jo quan vaig tenir un gos adoptat durant un temps, vull dir,
I bueno, era allò de que, del que em deien, no, és que et trencaran la cara un dia, perquè veies un gos que estava sol fent caca allà i no, ells ens veies que allà hi havia un tio amb el telèfon a la mà. Maria Àngels, et sembla que hem captat la pregunta i et responem? Bueno, sí. Sí, sí, sembla bé, ho dic perquè n'hi ha unes quantes. Ah, va, perdona, gossos. Perdona, sí, sí. Bueno, és una mica que em fa l'efecte, o sigui, sí. Em sorprèn que és no conèixer, no sé, el que són els animals, o no ho sé. Vull dir, m'ha sorprès moltíssim que s'adoptessin aquestes mesures. Crec que el problema no és dels gossos, sinó que el problema és dels amos, i que, o sigui, i que en tot cas, vull dir, que s'avisés, que sancionés a les persones, vale, però que sancionen els animals, em sembla una crueltat, sincerament. A veure, sí, sí, sí. Fem totes les intervencions i us les responem totes. L'Albert Bassols, Tarrés? Sí. Com més ràpid fem les intervencions, perquè em sembla que ens fan fora, no?, de l'espai. Vull dir, no ens podem entretenir molt. Sí, ràpidament. He de dir que tenim un problema amb l'espai per gossos de piscines i esports, un problema molt greu, que amb els 3 mesos de vida s'ha anat complicant, i ara ja és un problema de salut pública, de contaminació acústica, bueno, un problema pels veïns, no, del barri. Llavors, els presidents de les comunitats de veïns del carrer Canduixer, número 20, 22, 26, 28 i 30, que agrupem unes més 3 cases més, s'han sumat últimament el 14, 16 i 18, que agrupem unes 250 famílies, que són unes 500 persones, amb el suport de l'Associació de Comerciants i Veïns del Turó Parc també, hem constituït la plataforma d'afectats per l'espai gossos de piscines i esports. Nosaltres no som antigossos, és a dir, nosaltres ens agraden els gossos, però entenem que hem de fer això perquè ens hem de defensar del que això representa per nosaltres. El passat 25 de maig vam presentar la plataforma una instància al registre del carrer Anglí de Sarrià Sant Gervasi per tenir una entrevista urgent amb el regidor Jaume Sens. Han passat 20 dies, no tenim cap resposta. L'urgència de la reunió ve derivada del despropòsit d'aquest espai per gossos de piscines i esports, que entenem que és un autèntic nyap que afecta especialment als veïns del carrer Ganduixer, entre Bori i Fontestà i la plaça Sant Gregori. Per què és un nyap? Primer, perquè crea uns problemes de salut pública, i això, que sembla molt gros, es pot explicar molt bé per diverses subexplicacions. No? Primer, les males olors constants per la ventilació d'uns respiradors d'aigües fecals que passen per sota de la zona aquella de l'espai per gossos, que ha provocat ja marejos i vòmits de la gent. Segon, la sorra, que es va agafar com a element, jo crec que mal agafat, com a base d'aquest espai, d'aquest pipicant, és un element volàtil que el carrer Ganduixer, que té sempre molt vent, fa que s'escampi per tot el barri. Això, aquesta sorra està bruta, està infectada d'excrements i de paràsits dels gossos. S'ha constatat, per tercer punt, un augment de paparres i de paràsits que ho han detectat els veterinaris del barri. Un metge de la plataforma d'afectats creu que la transmissió d'aquests paràsits als humans és molt nociva per la salut. La desinfecció de l'espai és clarament insuficient, només una vegada al mes. Per tant, són uns elements de cara a la salut pública, doncs, molt greus. Però, per altra banda, hi ha la contaminació acústica constant, perquè des de quarts de 8 del matí fins a qualsevol de la nit, perquè no hi ha hora de tancament, hi ha un concert constant de lladrucs, dels gossos, que estan confinats en un espai ridícul de 1.000 metres quadrats. També hi ha contaminació lumínica a la nit perquè l'espai queda obert i les llums molesten els pisos, sobretot els primers pisos. I finalment, el lliure accés al recinte. No hi ha cap horari, no hi ha cap porta que tanqui, ni com el parc del costat, no, de piscines i esports. Hi ha hagut nits que s'han produït botellons i gresca. Davant de tot això, creiem que no pot seguir la situació. Plantegem que el districte reconsideri el plantejament que va fer en el seu dia i busqui una ubicació millor. I a més volem que el conseller, que el regidor, ens doni audiència com havia promès.
Com hem dit, respondrem a totes les intervencions, però t'avanço que és veritat, aquesta instància la tinc sobre la taula des de finals de la setmana passada i per tant rebreu resposta. Per part meva intentarem coordinar. De totes maneres estem plantejant una reunió per finals d'aquest mes, no? Sí, per finals d'aquest mes, on segurament sereu convidats també, com a nova plataforma, sí, per explicar tot el tema de gossos, al districte. Però a la vostra reunió, sí, però jo vaig rebre aquesta instància a finals de la setmana passada, vull dir que en sóc conscient, però estem a dimarts, ja, però a vegades els recorreguts no són sempre els més ràpids o els que un voldria. Però ens... El que volem dir és que volem una solució i volem parlar-ne amb algú, no? I no volem que això passi, no sé, un any, fins que potser hi hagi un canvi municipal, o si volem ja solucionar el tema ara, perquè hem vist que això és un problema per la salut, és un problema greu pel benestar de la gent. Nosaltres tenim dret al descans, tenim el dret a la salut, tenim uns drets elementals, com a veïns del barri, no demanem res especial, i això no ho tenim avui dia. I a més aquest espai es va col·locar en un lloc que podria ser un altre lloc. O sigui, si hagués pogut posar en una altra part del barri, molt més inocu, diguéssim, pels veïns, o dins de la mateixa part de piscines i esports, s'hagués pogut col·locar en un lloc allunyat, diguéssim, del que és el carrer, que allò tenim a 15 metres de les façanes. Jo estic al davant i estem perfectament conscients que allà hi ha com un canòdrom, com una gossera, no permanent. Doncs s'hauria fet d'una altra manera i no es va fer. Es podria fer i jo crec que hem de lluitar, lluitarem perquè això es reverteixi. No sé si ens costarà molt o poc, però intentarem que això torni a ser un parc normal, com era abans, fins i tot esport, i que això, que ja sigui, estigui en un altre punt. I no som enemics dels gossos, eh? Entenem que els gossos mateixos, allò és un espai ridícul, perquè 1.000 metres quadrats allò no dona per gossos. La següent intervenció és Associació de Comerciants. ¿Eres tú? Vale. Bueno, hacer hincapié un poco en este tema, lo que sí que para no retardar más toda esta situación que tenemos hoy, que vamos ya con bastante retraso, os agradecería que me contestarais por correo electrónico simplemente. Primero, ¿qué tipo de obras se van a realizar en el Pipicán este del DIR? Y después, saber un poco el plan de obras finales del Turopark, saber una definición real del proyecto de cuándo se va a terminar esto, ¿entiendes? Ya nos ha ocasionado problemas el retraso de no poder hacer la fiesta del barrio. Si esto pasa en cualquier otro barrio, me imagino que habría ya historias en la calle, simplemente para que sepamos un poco si lo podemos. Hemos tenido una reunión hace unos días. Yo simplemente os agradecería que por correo electrónico me hicieras este hincapié y ya está, y no perdamos más tiempo. Gracias. Vale, gracias. María Carmen Magdalena. I Mireia Esteban. Jo vinc com a representant del col·lectiu de veïns d'aquí del Jardí Sagnier. Des de feia 3 anys, que la primera queixa que vam fer va ser el dia 15 de juliol del 2015 amb el senyor Mòdul, ens venim queixant ja de la mala ubicació que s'ha escollit pel Pipicán i els problemes que s'anaven derivant d'ells. Vam patir exactament com els hi passa ara als veïns de piscines d'esports, vull dir, hi havia experiència en aquest parc i s'ha replicat, amb botellons, etcètera, etcètera. Totalment cert, vull dir que el tema dels botellons se'ns va arreglar amb un aixecament de valles i de més, i que ara s'han entrat uns horaris. Però sí que és veritat, vull dir que al final és absolutament impossible viure al costat enganxats parets en paret amb un Pipicán. A més, afegir, vull dir que les obres que s'han fet de drenatge són absolutament insuficients, continuen havent-hi basses, continuen havent-hi forats al Pipicán, continuem tenint molt males olors, però molt males olors, dins del que és l'immoble, perquè insisteixo, és paret en paret amb un immoble. ¿Vale? I a més, la introducció dels horaris que s'han fet ens ha sorprendre el fet, vull dir, que es va introduir un horari, que sí que és veritat que no era lògic, vull dir, fent-lo coincidir exactament amb el del parc, perquè no donem la solució a la gent que té gos, ¿vale? Obrint-ho a les 10 del matí, però clar, trobo que a les 6 del matí tindre lladrucs ja a la finestra de casa de dilluns a diumenge, insisteixo, de dilluns a diumenge, vull dir dissabtes i diumenges llevats a les 6 del matí, tampoc no crec que sigui la solució. La nostra sorpresa sobretot, i és on també una part de la meva pregunta, és que nosaltres els veïns, els que sempre hem estat aquí, aquell 75% que no tenim gos, fa 3 anys que ens venim queixant d'aquest Pipicán
i se'ns va fer un inici de cas en els 3 anys. Per contra, va haver una plataforma de persones amb gos que es van queixar dels horaris i en qüestió de 6 dies li vau donar resposta. La meva pregunta és, quina via hem de fer servir perquè ens doneu resposta i actueu, no solament resposta, i actueu en 6 dies, cosa que nosaltres heu trigat 3 anys. ¿Vale? Això per una banda. Per una altra banda, el que volem reclamar és la reubicació del Pipicant, és claríssim. Vull dir, els que vivim aquí de sempre, sempre hem vist que el Pipicant, bueno, que la gent sempre ha passejat el gos aquí al costat, suelto, mai no ha passat res, mai hem tingut cap incidència, mai no hem tingut cap problema de convivència amb els veïns, mai, i ens heu portat un problema de convivència. Atenent que heu estat vosaltres que ens heu portat aquest problema de convivència, us reclamem ja de forma urgent, ara ja és urgent, que ens doneu una solució de convivència. Potser que la primera és adequar uns horaris reals, vull dir, perquè a les 6 del matí d'un dissabte estar despert, enteneu que no és gaire agradable. ¿Vale? Vull dir, poder llogar una segona residència per passar els caps de setmana perquè no pots dormir, no és agradable, per molt que es digui que tenim molts diners i ens ho podem permetre. Necessitem solucions ja, perquè estem arribant a un nivell que està afectant a la nostra salut. Vull dir, no poder dormir més enllà de 6 hores al dia, això si anem a dormir estrictament quan tanca el Pipicant, no és salut, és que no és salut. ¿Vale? Nosaltres també vam introduir al carrer Anglí una recollida de signatures amb el senyor Mòdul, per cert, que això s'ha de dir, de 130 signatures, mai no ens va rebre audiència, la primera persona que ens va rebre audiència va ser ell, va ser el senyor del Llano, això és així, ¿vale? Però sí que reclamem de forma urgent la reubicació del Pipicant i com a primera mesura el replantejament dels horaris i que, si us plau, sigui tan ràpid com aquestes plataformes que li feu cas tan ràpid, si us plau. Bueno, no sé, el tema de gossos és complicat. Bueno, en general la ciutat és complicada. Vivim en una ciutat molt densa. No, però puc parlar, si us plau. Vivim en una ciutat molt densa, com diu l'alcaldessa, la ciutat és conflicte, s'intenten gestionar els conflictes que sorgeixen diàriament de la millor manera possible, i sobre el temps, començo pel temps de resposta. A veure, temps de resposta, hem intentat anar responent a les vostres queixes de la millor manera possible, com deia, i anar solucionant els diferents punts que ens vau comentar, però evidentment la resposta a les vostres queixes requereixen d'un procés tècnic que amb un simple canvi d'horari això no, o sigui, els tempos són ben diferents, per tant la raó, si es va, que jo ara no ho recordo bé, si es va respondre amb aquesta celeritat o no, no la recordo, però una raó de per què s'ha tardat tant a anar solucionant part d'aquests problemes, doncs és que hi havia unes qüestions tècniques de redacció de projecte, de licitació d'obres i d'execució d'obres. Vull dir, vam començar, teníem problemes de botellón i de fins i tot d'accés de gent jove que accedia a les cases perquè es pujaven als arbres, vam haver de pujar les tanques. Teníem que els joves saltaven la tanca dels gossos, vam haver de pujar les tanques. Evidentment, ara plantejar una reubicació de l'àrea de gossos, doncs, no és una solució immediata, evidentment, perquè suposa, doncs, tot un procés tècnic, hi ha moltes prioritats al districte, aquesta és una que es recull, com tantes altres. El tema horaris intentarem ajustar-lo una mica més, però com ja he comentat en diversos correus que ens hem intercanviat, és una qüestió complicada ara mateix, però no deixarem d'insistir en aquesta línia. Però la meva pregunta és per què nosaltres, perdonin, per què nosaltres, és a dir, la pregunta concreta era quin medi hem de fer servir perquè la vostra resposta, és a dir, al final el d'aixecar les tanques de més està molt bé, però us heu fixat que posant un candau que ho compro del Ximo, se solucionaven tots els problemes, heu fet tota una obra cara, molt cara, heu destinat un pressupost que es podia destinar a una reubicació, quan es solucionava el xiu de sota la casa. ¿Vale? Llavors... Perdona, però les àrees de gossos, en principi, han d'estar obertes les 24 hores. Vull dir, aquest és un criteri general de ciutat.
Aquest és un criteri general de ciutat que... Aquest és, dic que és un criteri general de ciutat i estem començant a experimentar mesures com aquesta Sagnier per precisament tenir una millor convivència en aquest sentit. Llavors, el vostre cas, doncs, també haurem de veure com l'acabem ajustant. I entenem totes les molèsties, però cap d'aquestes projectes o intervencions es fan amb la voluntat de fastidiar ningú, sinó per solucionar problemes que van sorgint. Per què fem una àrea de gossos a prop de piscines d'esports? Doncs perquè tenim un problema al Turó Parc històric de conflictes, de falta d'un manteniment que es fa però que constantment es veu afectat per un ús excessiu del parc d'una manera irresponsable, diguem, i ens veiem empesos a donar sortida a unes demandes que van en la línia de que volem salvar el Turó Parc, perquè Parcs i Jardins també ens diu que si no posem una mica de mitjans en aquest sentit, doncs aquells ja se'n desentendran del Turó Parc perquè és un pou de diners. Llavors aquí una mica la corresponsabilitat de cadascun de nosaltres, dels que tenen gos, dels que no tenen gos, doncs és un factor important que hem de poder potenciar amb els anys. El motiu sobretot de per què prohibim l'entrada de gossos al Turó Parc, estem parlant del Turó Parc, perquè considerem que és un parc... Sí, però ja s'intenta fer de més i de menys, intentant tenir aquí el... Es deixen entrar, però el Turó Parc precisament és un parc històric que té creiem que té uns valors patrimonials molt importants, que abans era un parc d'estada, de relax, de poder gaudir amb tranquil·litat, que ara no s'està complint, i per tant en aquest sentit hem de poder doncs, aconseguir una situació que també és demanada per una sèrie per una part important del veïnat. El problema no és dels gossos, és dels propietaris. Allò que posar vigilància perquè la gent no entri, poseu vigilància per dir-li a la gent que han de fer, que si no el porten lligat no poden entrar, i que si ja s'ha fet, s'han fet moltes trobades, alguna gotera d'aigua i una bossa de plàstic, els gossos no embruten. Algú ha vist alguna vegada una caca o pipí del barbonet? Estem esperant torn de paraula. Sí. Estem esperant torn de paraula, perdó. Sí, ja fem aquests dos torns i tanquem el Consell, sisplau. No, jo només... El Turó Parc em sembla molt bé, però què van primer, les persones? Les 400 famílies que estan afectades ara per lladrucs 24 hores al dia? O la herba del Turó Parc. No és una solució. No hi havia hagut problema i ara hi ha un problema. S'ha creat ara. No hi havia existit cap problema. Els gossos anaven al Turó Parc, si no van anar al Turó Parc, anaven a piscines i esports, anaven a tot arreu. Ara estan confinats allà. I a més, de 400 famílies afectades. Digui'm què és el que va primer, on estan les prioritats, les persones o la herba de la pradera del Turó Parc. A les persones, però el problema està tot arreu i a tots els parcs on hi ha una zona, però hem d'intentar conviure tots. Un incís sobre això. No es podia haver fet en un altre lloc, dintre les piscines d'esports? Per què no s'ha tirat en aquell lloc que està tocant al carrer, tocant a les cases? No es podia haver fet molt més en realitat? I ara ens interessa el dir. No hi ha cap interès del dir. No hi ha res. I els de gossos es queixen perquè volen més àrees per poder portar els gossos. Vull dir que... Igualment, molt més allunyat de la zona habitada, diguéssim, perquè part és bastant fondo. Però al cap hi va, algú va tenir la brillant idea de dissenyar aquell... És una cosa ridícula, perquè són 20 metres per 50, és petitíssim allà pel que estiguem. Posar-ho ben enganxadet a la valla, que és on dona el carrer, que és on dona les cases. Això es podia haver fet al darrere? Ah, no, però hi ha uns senyors que van pensar que s'havia de fer allà. Això és el que em pregunto jo, per què? La darrera intervenció, sí, no? Perdó, no, insisteixo en la meva pregunta perquè trobo que no se m'ha donat resposta.
Insisteixo en demanar, és a dir, nosaltres tampoc estem d'acord amb els horaris que s'han posat actualment amb el PipiCan, vale? Llavors la meva pregunta és quin canal has de fer servir perquè se'ns faci cas tan ràpid en actuació com se l'ha fet amb unes altres plataformes que trobem per Facebook i de més, vale? Jo ja hem fet les corresponents queixes a Iris, vale? I des d'Iris la resposta que ens donen és que no tornem a enviar aquestes preguntes perquè no les respondran, vale? Que ells això ja ho han traslladat al districte i si el districte no ens dona solució, ho tinc als mails, i us els puc fer arribar. Si el districte no ens dona solució, ells, que deixem de fer aquests correus electrònics perquè ells no ens els respondran, així literalment. Vale? Llavors, clar, vull dir, com a ciutadans hi trobem totalment indefensos veient que hi ha plataformes que publiquen a Facebook i signen gent de Zaragoza, de França i de més, perquè és el que té una plataforma a Facebook, vale? Amb la qual cosa tenen més suport i se'ls fa cas en 6 dies. Nosaltres sincerament no sabem on acudir per demanar que s'obri pel matí una hora més tard al PipiCan i que els caps de setmana com a, que es respecti l'horari del parc. És que solament volem demanar això? No sé, ja per acabar, com ja hem comentat, el tema dels horaris l'hem intentat ajustar al màxim, és una qüestió tècnica complicada de solucionar. En aquest cas, una solució podria ser l'autoorganització veïnal i intentar mirar d'ajustar de la millor manera possible col·laborativament els horaris. És que insistim que ara mateix la situació és complicada tècnicament. Però la meva pregunta és on t'enviu la queixa? És que la pregunta és una altra. Mira, si en parlem, o sigui, a cada qui en parlem, jo no sé de quin problema m'estàs parlant, per tant, et convido que me l'expliquis, perquè no el sé, no el conec. Molt bé, doncs moltes gràcies per assistir, per la paciència i per l'educació, el respecte i moltes gràcies per venir. Bona nit.